resum, doncs també veurà una mica de visió general que també va bé per després centrar en la feina particular d'aquest curs, eh? Aleshores, primer de tot, dir que aquesta mena de cursos que fem aquí, això que diem subjecte i tot això, ara ja inclús li canvio una mica el nom, ja diem cursos interdisciplinars o síntesi d'això a tal, o cursos de síntesi d'això, és un curs que té unes característiques una mica originals, qual no vol dir que siguin meritòries, però vull dir que és diferent del que es fa a altres llocs, perquè tot arreu, doncs, durant aquests tres últims segles hi ha hagut una predominància terrible de les especialitats i de l'esperit d'anàlisi sobre l'esperit de síntesi i sobre una cosa que avui es diu generalisme. És a dir, que la humanitat ha fet unes pujades i unes baixes en aquest aspecte. La meva opinió és que la humanitat més antiga, més natural, era una humanitat sintètica, no en el sentit que avui dia té química de coses sintètiques, sinó en el sentit que la humanitat primitiva, cada persona era com una unitat molt integrada i totes les coses que feia les feia com unitat que era. Això encara ho veiem en els nens petits. I els nens petits, que són el que queda de la humanitat primitiva, que tenim la sort enorme, una sort relativa, oi? Vull dir, una és relativa això, però vaja, en general els nens tornen a començar. És a dir, que si tinguessin heredat totes les penes dels seus pares, totes les desgràcies de la vida, etc., i se n'anessin acumulant de generació en generació, pateria la cosa, oi? No, cada nen torna una altra vegada a zero, a començar des de zero. No és un zero total, però comença bastant des de zero. Aleshores, aquests nens, els nens petits, són d'una peça. En llenguatge vulgar diríem, o popular diríem, que són d'una peça. Els nens petits són d'una peça. En canvi, la gent gran, n'hi ha alguns que encara conserven aquesta particularitat de ser d'una peça. És a dir, per mi no és que sigui una cosa infantil que el gran l'han de perdre per necessitat, sinó que la perdem per desgràcia. I això és el que diem la innocència, és a dir, els persones grans tenim sempre cartes amagades a la màniga, i encara que els petits no, i per això el gran es pot atrelar un altre dia fàcilment, i l'enrere contínuament per fer-li fer el que ell vol, etc. És a dir, el nen petit, com el toro, per exemple, que el torero l'enrere 30.000 vegades fins que el mata, no? Alguna vegada, amb una escaparada i el toro mata el torero, però vaja. Doncs el nen petit, una de les proves de que és una peça, és que quan té un disgust el té del tot i plora com un desesperat, no? En canvi, les persones grans, mentre no es plora aquest dit, ens riu aquest ull. És a dir, que nosaltres som molt més polifacètics i tenim penes i alegries desbarrejades i coses que ens agraden i ens desagraden i som molt aixina i el nen petit es concentra molt, tot el que fa ho fa del tot cada vegada, i quan aquella cosa que està fent se li ensorra, tot ell s'ensorra i llavors hi ha un plor allà general, un desconsol total i tal. És a dir, que això es perd allà. Però la humanitat primitiva, al meu judici, doncs era primordialment unitària, no? I encara que no anirem ara a mirar totes les etapes, perquè són molt llargues i diuen que hi ha 2, 3, 4, 5 milions d'anys enrere ja existia un començament d'humanitat, doncs es pot dir que cap al 10.000 abans de Jesucrist aproximadament, la humanitat va passar a una fase analítica, una fase d'especialització, que és a dir, la fase anterior era una fase que podíem dir animista, que veia no solament unitat a l'home del si mateix, sinó unitat amb la seva comunitat humana i una unitat amb el cosmos, és a dir, una unitat entre persona i cosmos molt gran. I per tant veia ànimes a tot arreu, unes ànimes que estaven en relació amb tu, etc. És a dir, que hi havia una gran comunió i una gran, diríem, penetrabilitat o permeabilitat de comunicació entre totes les parts d'aquell univers que vivien. Això si algú recorda quan era petit recordarà que veia les coses i no solament ell era això sinó que ho veia tot així. Aleshores, doncs, cap als 10.000 abans de Jesucrist aproximadament, ja ho treballarem més endavant, doncs la humanitat es va especialitzar molt i això es va veure inclús en la formació de l'organització social de la humanitat que vivia en petites ciutats-estats, totes separades unes de les altres, totes emmurallades a més i comunicades però amb una quantitat enorme de d'arancels, de duanes, de coses, uns amb els altres, dificultats, no? És a dir, petites unitats, totes independents. En aquest temps, des del 10.000 fins al 2.400 aproximadament, la humanitat va tenir un gran floriment de les ciències antigues i de les arts,
de les mesures, llavors es va inventar doncs, totes les mesures importants de la ciència, les mesures de longitud, les mesures de volum, de capacitat, les mesures de temps, l'astronomia, l'arquitectura, l'agrimensura, etcètera, tota una colla, l'urbanisme, el pes, per tant, després del pes va sortir la moneda, i tot això doncs, va la moneda aquesta pesada, la moneda, el metall, moneda i tot això. Tot això va sortir en aquest temps, és a dir, va ser un temps d'un gran avanç, que de repente es va trencar amb l'aparició dels grans imperialismes. Els grans imperialismes van tornar a reduir tota la unitat. L'emperador va anar rebentant nacions, rebentant tribus, rebentant tot, rebentant ciutats, rebentant muralles, i va fer grans imperis on tot estava intercomunicat i tornava tot a reduir-se en una gran unitat que era representada per la voluntat imperial. I tothom tenia de pensar com a emperador i anava bé, si no anava malament. I llavors van ser una síntesi que a més va ser forçada, va ser una síntesi forçada. Aleshores, doncs, després d'això, va venir un període de decadència dels grans imperis que van tornar a sortir una altra vegada de les especialitats, oi? Que és el temps dels grecs i dels romans, de la baixa edat dels romans, doncs va tornar una altra vegada a sortir tot això i va arribar a coses tan precises com és, per exemple, mirar que la Terra era rodona, cosa que uns no se'n van entrar, però altres sí, del temps dels grecs, i van arribar a mirar la longitud de l'Atlàntic de la Terra amb un error de 20 quilòmetres, una cosa així, una cosa preciosa. És a dir, que per posar un exemple, no?, de coses que van arribar a aconseguir la gent de tipus científic, oi, el pro-científic, o tens tendència científica. A la de mitja torna una altra vegada a fer-se síntesi, i també una síntesi que aleshores era teològica, és a dir, es feia en nom molt de Déu, perquè els imperis van anar a terra, i llavors va haver un moment que l'únic imperi que quedava era l'imperi de l'Església, i aleshores, doncs, aquest era teocràtic. I aquesta unitat es va plasmar sobretot en l'escriptura de grans obres de tipus sintètic, de tipus de síntesi. I la primera obra en aquest sentit potser més anomenada és de Sant Isidor de Sevilla, que són les etimologies. I després, que això devia ser cap als 580, una cosa així. I després ja més endavant van anar apareixent cada vegada més intensament les famoses sumes, la suma teològica de Sant Tomàs, etc. No? I, per exemple, Ramon Llull també fa un intent amb l'Ars Magna seva de síntesi de tot el saber del seu temps, etc. O sigui que hi ha aquest esforç de síntesi, i de fer una espècie d'univers coherent general. Aleshores, a l'entrar a l'edat moderna ve el Renaixement, i amb el Renaixement de les arts i de les ciències, i se descobreix el mètode d'observació científica, s'apliquen doncs, ja certs principis matemàtics que havien descobert els grecs i després els àrabs, i tot això crea la ciència moderna, que torna a ser analítica. Encara en l'edat moderna hi ha uns grans obres de síntesi, que són els últims. Una gran síntesi de tipus ja científic la va fer el Newton, on en tota la mecànica celeste i terrestre la va unificar pràcticament amb una fórmula, i que això és una meravella. I hi havia altres obres de síntesi que eren sobretot més de tendència humanista. No? El Leibniz també és del seu temps, del mateix temps del Newton, i també, a part d'aquest gran matemàtic, doncs, va fer una gran síntesi de tipus filosòfic, sobretot. L'Espinosa també va fer una altra de molt bona, i l'Erasmus de Rotterdam, i etcètera, i alguns altres així grans homes que es van anar acabant pràcticament perquè va començar-se la part d'especialització a aprofundir tant, i ja no hi havia ningú capaç de donar la volta a tot, tirar part d'un joc. I van anar cadascú pel seu caminet, anant-se especialitzant cada vegada més. Això, doncs, és cap al... arriba fins quasi al segle XVII, llavors 17, 18, 19 i 20 encara dura molt, doncs són segles de gran especialització, enorme especialització, que ha donat el resultat tècnic científic que coneixen tots. Aleshores, és curiós, per exemple, que els pedagogs diuen que els nanos petits se'ls ha de respectar aquesta visió general de les coses i és de formar-los per un nen petit de seguida se l'encamina cap a una cosa especialitzada. Els infants prodigi, doncs és un bon resultat normalment d'aquella cosa que són prodigi, però humanament solen ser bastant desgraciats, normalment, perquè no saben governar-se més la vida. Les síntesis clàssiques eren síntesis filosòfiques, sobretot, perquè no hi havia prou coneixement científic per fer-les científiques. Aleshores resulta que els nens petits, tot arreu del món, doncs es fa una etapa, que abans en dèiem ensenyament primari, batxillerat, tal, no?, que era no especialitzada.
que avui dia en diuen ensenyança general bàsica. I el de l'ensenyança està molt bé, el de bàsica pot estar també molt bé, però el de general és una mentida. No és veritat que sigui general. És un popurrí d'especialitats, que no és el mateix que l'ensenyança general. És a dir, ensenya una miqueta de geografia, una miqueta d'història, una miqueta de ciència, una miqueta de tal, una miqueta de qual, i el nano li fixen tot allò, que a més, fixem-nos que li ensenyen tot de coses que no tenen res a veure amb les seves vivències. És a dir, tot el món vivencial se li queda amagat, se li queda reprimit, l'ha pres a casa, l'ha pres amb la família, l'ha pres amb les amistats, però a l'escola no té acollida allò. I sembla que el que s'ha d'ensenyar, el que s'ha d'educar als nanos només són regles i són llistes de noms i són coneixements científics, etcètera, més o menys juxtaposats. Encara que en alguns llocs és un mateix mestre que ho ensenya tot, en altres llocs, en canvi, cada mestre ensenya la seva àrea i peti, i el nano s'ha de fer-se les cintes com pugui, si se la vol fer i se la sap fer, perquè els mestres no li ensenyen pas. I per tant allò no és ensenyant general bàsica, precisament per això. Això ho dic de passada, no? He ofert aquest curs a la Generalitat de Catalunya, que a més es diu Generalitat, que té coses generals, oi? Doncs, i a la branca d'ensenyament, a l'ensenyament d'ensenyança de la bàsica, a la Direcció General d'Ensenyança Primària, oi? I la directora, que és la Sara Blani, que és una bellíssima persona, que aquí està totalment d'acord, que ja s'ha llegit el llibre aquest i tot, i el seu cap de gabinet tècnic, que no me'n recordo com se diu, doncs també està totalment d'acord i tal, però és que els que no estan d'acord són els de més amunt i els polítics i tal. I jo li dic que a mi em sembla que això no és l'únic que s'ha d'ensenyar, però és un element essencial. La meva proposta era molt atrevida. Escola per escola, fer un curset de tots els mestres junts. Tots els mestres junts d'aquella escola, perquè lligui la cosa. Perquè cada mestre, quan ensenyi la seva especialitat, l'ensenyi amb una possibilitat d'ensemblatge amb tota la demés. I seria el que seria rodó. Jo li deia, així, amb aquesta gracieta, amb aquesta cosa afegida, que no nega res del que feu, però que afegeix un element nou, no? Doncs tindríeu els mestres més avançats de la humanitat, home, si seríeu Catalunya una meravella. Perquè, a més, el segle XXI és un segle que tot el món ja es nota. Qui va anant cap a això? És a dir, tornem una altra vegada a una etapa de síntesi. Perquè ha resultat que les especialitzacions han arribat a graus tan terriblement especialitzats que a més de deformar la gent, doncs que el senyor especialista del de més navega i quasi sempre el que fa és tenir de formació professional i imposar en les seves relacions extra especialitzades els criteris de la seva especialitat, i a vegades surten uns disbarats terribles, però és que a més resulta que això és una cosa que els lògics i els matemàtics ja ho saben des de fa un temps, els que en saben més, els que ho vigilen més. Doncs que ocorre que qualsevol sistema lògic desenrotllat, o qualsevol sistema científic desenrotllat, és una cosa misteriosa, però resulta que passa així, que porta contradicció. I llavors, doncs, resulta que hi ha un límit a l'anar seguint especialitzant-se, que arriba un moment que ja no es pot seguir. Això és un principi que, per exemple, el marxisme el té molt ben anunciat, és un principi de dialèctica, i que tot canvi quantitatiu a la llarga provoca un canvi qualitatiu. És a dir, si tu vas fent una cosa sempre igual, sempre igual, sempre igual, al final ja no vas fer igual. És curiós, això, eh? Si tu vas deduint d'uns principis unes conclusions, al final ja no pots seguir deduint conclusions perquè et surten unes coses totalment contradictòries. Això passa. Això, jo vaig fer un article en una revista que es diu Convivium de la Universitat de Barcelona. Ara deu fer uns... Això és una mica de fardada meva, però tingueu paciència. No sé si deu fer 30 anys o una cosa així, entre 25 i 30 anys. Doncs vaig fer un article explicant tot això, i bé, però és que aquí la gent estava una mica de dir no aprofundis les coses, m'entens que avui dins no les treballa a fons, perquè la gent se limita a lo seu. I resulta que sempre que cadascú es limita a lo seu, a més això és vàlid no només per la ciència, sinó per tot en la vida. És a dir, en la vida, si tu vas pel carrer amb el teu, et xoques. Tu vas recte, te'n vas contra un arbre, perquè el tard o d'hora te'l trobaràs. M'entens una que vull dir? Això passa amb tot. Bueno, per què passa això és una cosa que requeriria una explicació més profunda, que una mica la vaig donar en el seu moment quan vam parlar de la nova manera de pensar, i avui potser sortirà no sé com, perquè ho tenim de dir tot el contingut. Bé, doncs, el cert... Un moment. Tu no has vist que hi ha hagut un intent aquí, que al començament de les escoles actives aquí va haver un intent de fer tot això? De quan parles? De quin any parles? De Pablo, de fa, doncs,
10 o 12 anys... Sí, l'escola catalana aquesta famosa, sí. S'ha fet, s'ha fet. Va començar a dir que va fer totes aquestes escoles, a veure, tot això... Sobre totes aquestes intencions, el que ells no vam pensar. El que passa que hi havia la introducció dintre de l'escola d'ensenyaments que no eren els clàssics, com per exemple l'ensenyament de l'art, de l'expressió corporal, coses d'aquestes. I això és... De mestres intentaven fer coses, inclús intentaven prescindir dels llibres, fer coses molt creatives. Ara, i això va portar també que hi ha hagut molta disbauxa en aquestes escoles, vull dir, un desordre horrorós, han sortit molts fracassos també, que també han sortit coses positives, sí. Eh? Ara, jo crec que estic d'acord amb tu que es va intentar d'una manera més o menys intuïtiva, eh? I precisament... Va ser molt maco, semblava sí. Que fos maquíssim. El que passa és que molt... Pues, doncs... Sí, sí. I ara molta gent s'ha dedicat a la política i ha deixat sí. La pedagogia. El que passa que en aquella època també que no podien fer política en lloc més. Exactament, exactament. I llavors ara ha baixat de to. I ara aquestes escoles han perdut, en general, perquè els nans els van haver d'exigir més i també resulta que tampoc, vull dir, sí. També el nano tampoc els hi va, vull dir, que tampoc s'interessen. Bueno, depèn com se passa. És una època molt estranya aquesta, eh? Bé, total que és així, això, no? És a dir, jo ara el que he volgut és amb una pinzelladeta donar una dimensió pedagògica en això que estàvem parlant, no? I que a part del pedagògic, vull dir, pedagògic vull dir de cara als nanos. No? Però, a part d'això, doncs, bueno, a la vegada en el cas ja ho fem. Em va dir que estaven intentant que primer de tot ho fessin els instructors. Imagineu que volia començar a parlar de tot. Bueno, ja estarà bé, així es fa. Doncs, les síntesis que hi han hagut... Bueno, una altra cosa, que és no solament a nivell d'escola, sinó en qualsevol altre nivell, a nivell científic normal i corrent, estan sortint avui dia unes ciències noves que són, se'n diuen, interdisciplinars. Hi ciències que cavalquen, que tenen els peus posats en diferents llocs. I això és un altre senyal de què es necessita aquesta síntesi. És una síntesi difícil perquè està l'especialitat tan avançada, oi, que costa horror recollir tot això, oi, però la mateixa avançada porta cap a això. Per exemple, la més curiosa d'aquestes ciències és la cibernètica, que avui també la cimentarem si tenim temps, doncs per una altra raó. La cibernètica és una ciència que va aparèixer, em penso, si no recordo jo malament, això potser ho sabràs més bé tu, oi? Va aparèixer per raons matemàtiques, al principi. És a dir, el Werner Wiener, doncs, la va deduir de matemàtiques, em penso. Jo tinc aquí la descripció de la cibernètica que hi ha a la Gran Enciclopèdia Catalana, que la vaig copiar. Digues, digues. Si és curtet, si és curtet. Llarg. Bé, diu que és una ciutat científica, segons Norbert Wiener, estudia la comunicació i el control en els animals i en les màquines. I fixeu-vos que fa un pont entre animals i màquines, que és ben curiós. I té essencialment un caràcter interdisciplinari, per tal que, com els sistemes de comunicació i de control, són trobats per tot en la natura. O sigui que ara ja s'estén més. Ara ja no deia només animals i màquines, sinó que podria dir vegetals i minerals. Sí, comportament animal, ecosistemes, psicologia, i en el treball de l'home, l'enginyeria, els processos de fabricació automatitzats, el comportament dels individus o dels petits grups, etc. No? Llavors, bueno, continuo més llarg. Bueno, però una mica ja veieu, oi, que és una ciència estranya, oi, que toca tot de coses, oi? Sí, que a nivell científic, doncs està passant. I després, doncs, està passant, per exemple, també a altres nivells, per exemple, a nivell polític. Fins fa relativament poc no tenim una idea de l'Estat dividit en ministeris, el govern dividit en ministeris, punt cada un el seu. I ara resulta bé el tema de l'oli, de la pneumonia típica, oi? I resulta que no sé si em van dir que hi havia 10 ministeris afectats. No sé si vaig sentir 10 o 14 o no sé quant, oi? És a dir, que resulta que una cosa unitària, tonta i petita, resulta que afecta 10 ministeris. Passa amb el pilota. Bueno, però és que els afecta, eh? Però els afecta, si no els deu ministeris, els afecta, de veritat. A part que passen la pilota, que també se la passen, oi? Però els afecta tots deu. Llavors s'ha de fer contínuament comissions que en diuen interministerials. I al final el que fan, en comptes de fer unes comissions interministerials, és fer una comissió de presidència de govern, que diuen. Aquestos del deixar del consum, doncs s'han fet una de presidència de govern, i llavors resulta que, així com abans, la presidència de govern quasi no tenia feina, i no tenia quasi pressupost, ha de mirar els pressupostos de l'Estat aquest any, que ens sortirà fa pocs dies, i veureu que la presidència de govern s'emporta una quantitat enorme, és només que en dius a Franco, oi? I és perquè hi ha una quantitat de coses que són una espècie de superministeris, oi? Que han de muntar-se sobre diferents ministeris, i això complica molt la cosa. És a dir, està creixent la síntesi també a nivell polític.
I això és un fenomen general que ja l'endevineu també per altres raons, vull dir, les comunicacions entre tota la Terra de punta a punta, la interdependència d'uns estats amb els altres, és a dir, que estem abocats amb un enteniment, a través ja la humanitat ha crescut molt, ja no pot créixer més geogràficament, no pot explorar més terra perquè pràcticament les ciutats explorades, o hi té petites zones centrals que pot explorar, però vaja, aquella expansió que teníem no la té, i aleshores ens hem d'entendre, ens hem d'ajuntar, ens hem de conjuminar, etc. I això també en una part no és així perquè es podria dir que totes les branques del saber són quantificables. Sí, sí. O almenys una part. Quantificable. Però la part quantificable porta al final el canvi qualitatiu, que és el que li dona el que ja pots seguir sol. Sí, i amb l'altre mateix, el canvi de número dels electrons ens canvia la qualitat de... Sí, sí. O sigui, ja marxa la mateixa naturalesa. Sí, la química canvia, sí, sí. Sí, sí, això és un gran general. El que passa és que això ara avui ja ho expliquem tot així amb grans pintallades, no? Aleshores, quina mena de síntesi es serveix en aquest curset? En aquest curset no es pot servir una síntesi estrictament científica. No es pot servir una síntesi científica primer perquè no existeix. És a dir, no existeix una síntesi total que sigui científica. Però ja us he dit que el Newton, per exemple, va intentar fer la síntesi de totes les formules i formuletes que hi havia en mecànica. I en mecànica, penseu que mecànica és... Mecànica és això, veu? Això és mecànica. És a dir, la caiguda d'aquest guix, això és mecànica. O si jo inclino la taula i el guix rodó, és mecànica. Però mecànica també és el moment de totes les estrelles. Mecànica és el moment dels eclipses, de sol, de lluna, tot el que vulgueu. La mecànica és una cosa immens. Sí, els astrònoms estaven per aquí, els físics anaven per allà, etcètera, no? I el senyor aquell Newton amb una formuleta ho va lligar tot. Tot lligat. Això és una gran síntesi i científica, perquè està formulat d'una manera matemàtica. I a més està provat experimentalment. A més, el Newton va fer aquella fórmula i no la podia experimentar fora de la Terra, perquè no tenia manera de sortir de la Terra. Per tant, ell era científic en quant a formulació matemàtica i era científic en quant a experimentació de les coses petites de la Terra. Però no era científic en quant que ell ho aplicava més enllà, perquè no s'havia pogut experimentar. Una mica s'experimentava en el curs dels astres, però no se sabia fins a quin punt nosaltres sortim i tal, és a dir, que ja es moria, i això s'ha experimentat després amb els viatges interplanetaris. És a dir, la teoria del Newton, que ha estat una mica corregida després per l'Einstein, doncs ha funcionat. És a dir, una meravella de predicció, podríem dir. Després del Newton, doncs, és el període de màxima separació de tot això, d'especialitats, i després, cap al mig segle passat, ja van començar a sortir les primeres síntesis més grosses, oi? I podem assenyalar especialment la síntesi del Darwin, que va fer una síntesi pràcticament, a més que era quasi filosòfica o poètica, quasi bé, perquè no va poder experimentar només una petitíssima part del que ell va suposar. Una síntesi des de la primera vida, que són les bactèries, les cèl·lules, més els animals d'una sola cèl·lula, etc., fins a l'home, tota l'evolució aquesta, el que ara diem evolució gràcies a ell. En el seu temps era un popurri, un arca de Noé. Es pensava tothom que llavors havien anat creant així punt com les figuretes de Cumasebre. Hi ha una amenaça així i es deia l'elefant, l'altra amb unes branquetes així i es deia doncs una alzina i aquestes successivament, no? Llavors ell va trobar una espècie de llei que passava dels uns als altres i que podia explicar la sortida d'uns dels altres fins a arribar als graus més complicats. Això és molt valent i hi va haver unes contradiccions terribles que parlàvem un pèl·lo altre aquí una mica, i aleshores ell no coneixia gens de la genètica, és a dir, tota la ciència genètica que estudia la transmissió hereditària, d'això només hi havia les primeres lleis de Mendel, que no era la intensió per res encara, i no està la genètica, que com posteriorment no la trobem vell, i avui dia la hipòtesi, que és una hipòtesi com totes les afirmacions científiques, són hipòtesis canviables, no? Llavors la hipòtesi de l'evolució és una hipòtesi molt establerta, és a dir, en dubte pràcticament ningú es pot dubtar d'un detall, que si una trajectòria d'una espècie va venir d'aquesta o d'aquella, no entrem petites dubtes n'hi ha, però el conjunt del mapa està avui dia acceptat per pràcticament tothom. Per tant, és una gran síntesi. Una altra que va fer en aquells temps una gran síntesi, si fa una mica més tardet, va ser el Marx. Ser el Marx
Bueno, pensem que la síntesi del Darwin és una síntesi prescientífica, encara, és descriptiva, sobretot, i la descriptiva sempre és una entrada prèvia a la ciència, no? Però encara no tenim la fórmula que fa fabricar per aquí elefants, per allà tocinos, etc. I això encara no ho tenim, oi? Però s'hi va anant, amb això, anem anant. Aleshores, doncs, un altre que va fer un intent de gran síntesi va ser el Marx. El Marx, ja ho veurem més endavant, no és el marxisme posterior, i els comunistes, això és una evolució, un canvi, el que sigui. Però el Marx és un home que va intentar, estava dintre d'una línia de grans economistes anglesos, ell era alemany, va fer un temps fent filosofia a Alemanya, després el van expulsar perquè era una filosofia massa punxeguda, se'n va anar a França, va estar un temps escrivint llibres sobre sociologia, sobre formes d'organització social, el van expulsar de França perquè era massa punxegut el que deia, se'n va anar a Bèlgica, va seguir el mateix, el van expulsar de Bèlgica, i se'n va anar a Anglaterra, i a Anglaterra no el van expulsar. Però també ell va canviar de to. En comptes de parlar d'aquestes coses tan perilloses, va parlar d'una cosa que no era així perillosa, que era l'economia, es veu que no era perillosa per aquella gent. Perquè com que és com a qüestió tècnica, com que jo estic fent el que vulgui. En canvi, les qüestions polítiques i socials i tot això, doncs, era molt perillós, es veu. I aleshores ja li van deixar pel que volgués, va tenir tots els documents a la seva mà i tal, i va seguir la línia dels economistes anglesos i va fer un intent del que ell en diu socialisme científic. És a dir, d'estudiar com la societat, i en concret la història de l'home, així com el Darwin havia estudiat la història natural, que deia ell, doncs podríem dir-ne la història artificial, la història de la humanitat. Llavors ell intenta estudiar uns passos, unes coses, i fa una síntesi que pot estar més ben feta o més mal feta. Com que el tema de la síntesi aquesta és molt més complex encara que el vegetal i mineral, l'aigua, el animal i el vegetal, i molt més complex encara que la física, doncs naturalment les formulacions són encara menys lluny, molt més lluny que la ciència, no? No obstant, tant el Darwin no, però la genètica actual doncs ja té fórmules, veiem coses de biologia, i el Marx va començar a posar fórmules que poden ser interessants i que a més avui dia, en aquest curset d'aquest any, en traurem algunes modificades o millorades al nostre criteri, diguem perquè han passat 150 anys perquè ell els va posar damunt de la taula, 140, 130, i doncs les fórmules aquestes són interessants. És a dir, el Marx va començar el camí de convertir en científica dintre del possible la història humana. Fos una ciència que no fos només una descriptiva. I té algunes lleis molt curioses, la llei de l'oferta i la demanda, la llei de pagar els salaris, una sèrie de lleis que es compleixen independentment de la voluntat de tots els que estem en aquest joc. O sigui que ha tractat ell de descobrir, no de substituir la llibertat per la llei, sinó de descobrir les lleis reals que existeixen respectant les llibertats, i havent-hi llibertats, doncs apareixen lleis. I ell en realitat és un economista del liberalisme. Ell fa un estudi del mercat liberal. Sobre el mercat liberal, el mercat lliure, per tant surten unes lleis i ell les posa molt cares. I aquests descobriments del Marx, que alguns no són seus, alguns són previs amb ell, però ell els va donar al màxim i els va encloure en una síntesi general. Doncs aquests descobriments i aquestes afirmacions seves, encara avui dia la gent capitalista, els economistes capitalistes, la fan servir pels seus anàlegs i tot això, és a dir, que pot fer unes aportacions que són acumulatives, com quasi sempre passen amb coses científiques. Un altre senyor que també va fer una altra síntesi important, totes fixeu-vos que són síntesis parcials, però intenten acostar-se a ser científiques, i tot el que és científic passa de lo particular a la general, i per tant, fins que no s'acumuli suficient dades, no sortirà la general, no? I per tant, és de futur la síntesi general científica. Doncs una altra és el Freud, que també va sortir cap a l'últim terç del segle passat, i sobretot a principis d'aquest. Aquest senyor va fer una síntesi de totes les dades disperses del que podíem dir-ne la salut mental, la psicologia humana, etc. I va intentar ser científic dintre del possible del que permet la psicologia ser científica. Hi ha hagut altres científics de psicologia experimental i tal, però una síntesi com la que ell ha fet no n'ha dit mai cap fins aleshores. I també és determinant, és un home determinant d'aquest principi de segle, que l'hem esmentat algunes vegades en el curs passat. I per últim, una altra persona de molta fama de tipus de síntesi és l'Einstein. L'Einstein també ha tornat al camp de la física, però al camp de la física hi havia la mecànica per una banda. A veure, un altre home de gran síntesi que es deia Maxwell, que va fer la síntesi de totes les coses electromagnètiques, dels fenòmens elèctrics, magnètics i electromagnètics. I llavors
l'Einstein va fer la síntesi del magnetisme i l'electricitat per una banda i de la mecànica i la física mecànica per una altra. És a dir, va fer aquesta síntesi, que és la teoria de la relativitat de l'Einstein, no? També és una altra cosa important. O sigui que ja veieu que hi ha hagut uns esforços, i aquests esforços seguiran creixent, és a dir, això va de pujada cada vegada més. I això és interessantíssim i fascinant, tot això. Aleshores, què fem en aquest curset? En aquest curset, la síntesi que servim és, diríem, transcientífica, perquè el que volem no és només fer una síntesi de les coses que es poden reduir a ciència, sinó de les coses que es poden reduir a ciència i les que no es poden reduir a ciència. I això és una cosa que molta gent, amb la formació racionalista que m'ha agradat, es pensen que no n'hi ha de coses que es puguin reduir a ciència, sinó que tard o d'hora totes les coses es poden reduir a ciència, i les que encara no s'han reduït és perquè la ciència encara no les fa prou, i que un dia es reduiran. I això que semblava veritat en el segle XIX, ja no és veritat en el segle XX. No sabem què passarà en el segle XXI. En el segle XX, doncs, els mateixos científics, els més avançats, els més profuns, han arribat ells a la conclusió de que la ciència és un estri, és un mètode de treball, la tècnica és un mètode d'aplicació d'aquest treball mental, i que té uns límits. És a dir, que amb certes coses sí, amb certes coses no. I això és molt interessant. Això hi han arribat ells, ha costat molt perquè el racionalisme era impressionant. Al final del segle XVIII, la Revolució Francesa, doncs van caure a Notre-Dame de París i van posar una prostituta i van dir que era la diva deessa raó, que entronitzaven la raó i que treien l'obscurantisme medieval de la ment humana. És a dir, que això venia de l'enciclopedisme francès, que era el resultat del racionalisme que va també néixer a França, amb Descartes i tal, a França i Alemanya. En realitat és una anècdota curiosa que aquest Sant Tomàs, que feia la suma teològica, que volia fer un resum de tot, també va intentar filosofar una miqueta sobre els temes més o menys pro-científics, perquè en el seu temps el seu mestre era el Bergman, i el Bergman era un químic. Per tant, Sant Tomàs, com Aristòtil, estaven preocupats per matemàtiques, per la física i per coses d'aquestes. I aleshores ell volia que la seva suma entrés tot això, però també volia que entrés en les coses que ell veia que eren espirituals o que fossin d'altres classes. I ell volia fer una suma total de totes aquestes coses. I en la suma teològica, si l'agafeu, veureu que en la primera pàgina comença. Hi ha dues maneres de coneixement. El coneixement racional i el coneixement per pur naturalitat. Començarem per parlar del coneixement racional. I va començar la suma. I quan es va morir, encara no havia acabat de parar del coneixement racional. I per tant es va quedar sense poder parlar de l'altre, que per ell era tan important com el coneixement racional. I de resultes d'aquesta petita desgràcia que va començar per aquest i que va començar per l'altre, doncs van venir 3 o 4 o 5 segles de racionalisme. I és curiosíssim això. Perquè tothom es va inspirar en Sant Tomàs d'Aquino i allà, com que només parlava de coses racionals, el tio els deia a la gent, doncs mira, es va pensar que no existia res més. I llavors doncs va haver-hi tot aquest racionalisme terrible que encara vivim avui dia, perquè a l'escola, pràcticament fora d'aquestes innovacions que dèiem i que s'han fet en altres llocs, però són innovacions sempre secundàries, és a dir, amb hores extres, amb petites hores, però el tou fonamental de l'ensenyament és racionalisme. I tots l'hem rebut, que és contrari a tota una sèrie de sentiments que tenim i de coses que tenim al marge d'aquesta cosa, d'aquesta formació racional. Llavors, doncs, fixeu-vos, suposo que ja enteneu per intuïció una mica, és a dir, per pura naturalitat, oi? Què vol dir el pensament per pura naturalitat? El pensament racional, per exemple, és molt clar, l'idioma. Nosaltres, per exemple, tots nosaltres hem après un idioma per pura naturalitat quan érem petits. Vam aprendre a parlar sense necessitat que sàpiga què era l'article, el pronom, el substantiu, el verb, les conjugacions, les declinacions, totes aquestes històries. I després de l'escola ens van ensenyar de l'altra manera, de la manera racional, amb gramàtica, amb sintaxi, amb ortografia, amb totes aquelles historietes. És a dir, és curiós per què a l'escola només ens ensenyen l'aspecte racional i per què l'altre aspecte només t'has d'ensenyar fora de l'escola. Això és un misteri gran que tenim que s'hauria de superar, perquè de casa hauríem de ser també racionals i a l'escola també hauríem de tenir una naturalitat. Però està així la cosa, és a dir, l'oficial és el racional. L'altre està condemnat, està marginat a situacions extres. Però això que us he dit de l'idioma pot dir de qualsevol altra cosa. Per connaturalitat les coses s'aprenen així, per contacte, per intuïció, l'art no es pot ensenyar amb acadèmia, quan s'ensenya amb acadèmia és tècnica però no art. L'art doncs s'ensenya per això, però això no vol dir que no sigui res, això. El que passa és que no hi ha
és tecnificable. És a dir, una cosa són els aspectes tecnificables i altres són els aspectes que no són tecnificables. El qual no vol dir que ens puguin traspassar i que ens puguin donar i que els donem tranquil·lament quan nosaltres, per exemple, doncs, entusiasmem amb una persona i no sabem de vella, és a dir, la persona no. I moltes vegades no sé si us heu trobat, que heu fet una cosa, us heu dedicat tota la vida a una cosa perquè heu tingut un bon mestre d'aquella cosa, que us va entusiasmar el mestre. Pot ser que sigui perquè ho explicava molt tècnicament, molt bé, molt clar, però també pot ser que sigui per la simpatia del mestre, perquè ho feia entrar per una altra via, que és la via de la connaturalitat, en comptes de fer entrar per una explicació molt ben feta. És a dir, si un mestre doncs, té aquest do, resulta que traspassa quasi sense mitges paraules. O sigui que hi ha tot un món en aquest sentit. Totes aquestes coses que no són les racionals, volem que també hi siguin en la síntesi. I per tant aquesta síntesi no pot ser només científica, no? Ha d'abarcar més. Tradicionalment les síntesis no científiques són les síntesis filosòfiques i també les religioses. Hi ha certes religions que presenten una espècie de cosmovisió de síntesi, no? Que al final s'hi troba modificat de dintre, no? Perquè tot li queda explicat d'alguna manera, d'on venim, on anem, quines destinem, per què existeixen les coses, etc. Això, per exemple, l'Església Catòlica, la Teologia Catòlica ho va intentar amb bastant èxit a l'edat de la mitja, no? Una visió molt rodona que avui dia la gent ja no té perquè ja la pobra Església Catòlica ja no controla la televisió. Abans controlava la gent a través d'això, de la trona de diumenge, de la missa de diumenge, ell parlava, tothom callava, i la gent només es reunia per anar a l'Església, és a dir, l'alcalde no reunia mai ningú, el que reunia era el capellà. I per tant doncs, sempre tenia la gent allà, els adoctrinava, des de paritat de catecisme i tal, i el catecisme s'ensenyaven coses tan diferents de la religió com és que, per exemple, el cor de l'home té cinc sentits vista i d'olfat acústica que jo he vist en el catecisme, no s'ha apuntat, i coses així, no? O sigui que s'ensenyava tota classe de coses a propòsit del catecisme. I s'intentava donar una visió general perquè la persona quedés agafada amb aquesta visió general. Doncs les religions i les filosofies doncs, sempre han intentat buscar una visió conjunta. Una mica, per dir-ho d'alguna manera, la paraula sofia o saviesa, traduït al grec, suposa la paraula ciència, en aquest sentit, és a dir, avui dia l'ús semàntic, sociosemàntic de ciència, és la ciència que és la tècnica. I en canvi, la ciència extracientífica, per dir-ho d'alguna manera, en diem saviesa. El que passa és que també la paraula savi s'aplica de vegades a les dues coses, no? Però creu que són dues formes, com si diguéssim, de relacionar-nos amb la realitat. Doncs aquí busquem una visió més general, per tant és més aviat filosòfica, més aviat de saviesa que no pas de ciència, però també hem tingut interès en que aquesta visió general inclogués tots els avanços científics. És a dir, que no solament no estigui en contra, que normalment les filosofies solien estar en contra dels avanços científics i normalment els filòsofs han entrat aquesta empenta de la ciència han quedat defasats completament i desbordats. I de vegades, doncs, en fi, de reaccionaris que anaven a l'abans de la ciència, ja no diem la religió, quan el papa es posava contra el Galileu perquè deia que la lluna no era cap àngel, sinó que tenia muntanyes, per exemple, o que la Terra doncs, era rodona i rodava al voltant del Sol, o coses d'aquestes. Doncs, però molt després també hi ha hagut el Darwin, també va trobar unes oposicions dels filòsofs i dels religiosos i tot el que vulgueu. És a dir, que quan un es fa una síntesi fàcil, fàcil vull dir que no té en compte tots aquests descobriments, sinó que mira, jo em tanco a casa meva, faig un dibuixet i dic que allà està tot ficat a dins. M'entreneu que síntesis petites, tots n'hem intentat fer alguna i tots en teníem una de provisional o d'aficionat i que l'anàvem fent servir tot el que servia i quan no, mira, navegàvem a la descoberta, coses, no? Però ajuda molt, donar un caliós com un niuet, una síntesi total, no? I la gent se la busca, per això que dèiem que de natural l'home és sintètic i la necessita, tens el seu univers. Doncs aquesta síntesi té de ser una síntesi que oberta, difícil, que abarqui tota la problemàtica actual i totes les solucions que es van trobant per vies científiques i aquestes científiques, això realment és difícil. Llavors, si fem síntesis fàcils, doncs caiem perquè penseu que la síntesi és una integració, al contrari de l'anàlisi i de l'especialització, és la síntesi o la integració. Llavors hi havia càlcul diferencial que deien i càlcul integral. Llavors integrar és fer síntesis. I d'aquí surt una paraula lleig, que és la paraula integrisme. Els integristes són senyors que tenen una síntesi feta i molt rodona i molt tancada. I allò és la veritat i tot el que no quadri amb allò. I aquests fanatismes, aquests integrismes, doncs és el perill de tot això.
que no tenen aquesta mena de perill, no el tenen la gent analítica. La gent analítica té el perill contrari, el de l'escepticisme, el de tot és veritat i el contrari tot també, que vull dir, són gent que va només a la seva coseta i el de més peti qui peti, això és el perill de la gent especialista. Però la gent de síntesi tenen un altre perill, que és el perill de tancar, oi? I de ficar la gent dintre d'una cosa que pot ser una barbaritat terrible. Això passa, avui dia doncs, sembla, no sé si és propaganda contra o el que sigui, però sembla una miqueta que l'Iran està passant una mica això, no? Tot això dels germans musulmans i tot això de la llei de Mahoma, no? Doncs, bueno, Mahoma va inventar una síntesi i hi ha tota una mitja raça humana que té bé, que no mitja no treballa amb bon drogues, que el segueix encara, no? I llavors, doncs, certs doncs certs pobles, doncs mira, el tenen com dona, eh? És a dir, que el terrible de la síntesi que sigui humana. I llavors, una condició essencial de la nostra síntesi és que no sigui domèstica. És a dir, que és provisional. No hi ha cap síntesi definitiva. És essencial en la síntesi ser provisional, cosa que també passava amb els anàlisis. Tota veritat científica, per tant, detallada que fos, era veritat mentre no sortís una experimenta de mostrar el contrari. És una sorpresa. No, també les síntesis han de ser sempre provisionals i sempre tenen d'estar en estat de construcció. Bé, però aleshores, clar, també a la persona que us fa aquest curs no li podeu demanar que sàpiga de tot molt, perquè és infinitament difícil això, hi ha masses coses. És a dir, ni en qualsevol especialitat no hi ha avui dia cap persona que ella domini tota la seva especialitat. De qualsevol especialitat, hi ha milers i milers i milers i milers de dades, de llibres, d'experiments, de tot el que vulgueu, que fa que una persona pugui arribar a això i se subespecialitza. Jo soc de l'opinió que l'especialitat és bona. L'especialitat ha produït a la humanitat uns veig immensos. I per tant, no és una cosa que hagi de desaparèixer l'especialitat. Jo crec que cada persona del segle XXI, per posar un terme, oi? Doncs haurà de tenir la seva especialitat, però, a més, haurà de tenir una bona síntesi provisional, però una síntesi el més bona possible. I això jo crec que seria la forma d'ensemblar unes persones amb les altres que no deixin de ser persones i que per la seva especialitat construeixin un tot que superi cada una de les persones. Aleshores, doncs, aquestes síntesis són provisionals. Bueno, llavors, a veure ara com entrem amb la nostra síntesi. Avui volia parlar-vos de que aquesta que us presentem aquí, que és provisional, doncs té una dificultat, però que és el seu secret, per dir-ho d'alguna manera. Aquesta dificultat és que està feta amb una forma de pensar que no és la usual. I que, per tant, per entendre-la i per gaudir-la o per combatre-la, doncs s'ha d'entendre aquesta forma de pensar. He dit d'una altra manera, abans de parlar del contingut de la síntesi, hem de parlar de la metodologia com tractem aquesta síntesi. I això en termes filosòfics, el que si algú fa filosofia, doncs el contingut de la filosofia se'n deia metafísica o ontologia o el que fos. I llavors hi havia la gnoseologia o la teoria del coneixement, aquí la forma com es tractava allò, no? Llavors la nostra teoria del coneixement és una mica inusual, eh? I a més l'hauríem de poder explicar amb el que ens queda de dins. Anem una mica comprimida, perquè això ho he explicat detallat amb el primer curs i es tornarà a explicar quan li torni a tocar, no? Però de moment perquè la gent pugui navegar una mica i perquè pugui aprofitar-se'n més, doncs explicar. Llavors, d'això parteix de que la majoria de la gent té una forma de pensar que jo en dic monista. Monista, monos, en grec vol dir unitari. És la forma més fàcil de pensar, intentar reduir totes les coses a la unitat. Però això ho van posar de moda sobretot els grans emperadors, oi? D'aquests imperialismes immensos que hi havia molt bons. La unitat en el fons era el pensament i la voluntat de l'emperador, que ho dissimulaven dient que era la voluntat de Déu. Totes les dictadures ho han tingut això, que era la veritat, tenes. I tot s'ha de reduir a aquella veritat, que en poc concordi us derivi aquella veritat, molt bé, i si no, no. Aquesta idea monística és la més fàcil de totes i seria molt còmode per tots, la diguéssim. Els filòsofs més profuns doncs, han dit que aquesta idea bàsica unitària és la idea de l'ésser. La idea de l'ésser. I la
filosofia que tracta de l'ésser es diu ontologia, perquè l'ésser en grec es diu ontos, ontos, en llatí es diuen ens, entis. Nosaltres diem l'ésser, però també tenim de guilar aquestes paraules. Doncs la ontologia que tracta del ser. El que passa és que doncs, si parteixes de la pluralitat no hi ha manera d'arribar a una única cosa, perquè no ens poden reduir tantes coses en una, i si parteixes de la unitat baixant no surt mai de la unitat. Perquè com surt de la unitat? I com passes de l'1 al 2? Perquè si algú doncs, és tot, la base de tot, doncs qualsevol cosa que li afegeixis o està dintre i per tant ja no es distingeix, o si li ha afegit alguna cosa i després aquesta cosa que li afegeix no estava aquí dintre, i no hi ha manera de sortir de l'1. És a dir, que és una filosofia estèril en el fons. I aleshores, doncs, va haver-hi un abans. Aquesta filosofia unitària, ja veureu que la tenim tots molt més ficada dins del que ens pensem. I ens hauríem de revisar el nostre pensament per superar-lo. Ja veureu ara, per coses que venen després, com la majoria de gent pensem en la cosa unitària. Pensem que quan un té ideals unitaris, com que la realitat és la realitat que se li imposa, doncs no li queda més remei que tot allò que no es redueix a la seva unitat o que ell no li sembla que pugui reduir a la seva unitat, doncs o matar-lo, o animar-lo, o desitjar-li tota mena de mals, o prescindir-lo, ignorar-lo si no existís, o marginar-lo. És a dir, i això està passant, ens està passant a tots contínuament. Ens agrada doncs, criticar els altres i no veure-ho nosaltres mateixos. Per exemple, quan un partit polític sigui que sempre el que sigui, arriba al poder, doncs té el seu programa, doncs no s'adapta a aquell programa, la passa va ser fatal, no? I mira, és així, si els poderosos quan estan imposats, tot el que no serveix als seus interessos també ho passen terriblement malament. I a casa nostra, tot el que no ens agrada, així, oi? Doncs la punyeta, tot el que podem, contínuament, contínuament. I aquesta idea, això, la moralitat. Això és bo, això és dolent. Esclar, de retruc aprenem el que és bo, no? Contínuament. Això no es fa, això és dolent. Llavors veu una pel·lícula i el nano pregunta qui és el bo. Però és que ja l'hem posat nosaltres, això. Entenc, li hem projectat el nostre monisme, oi, amb ell. I aleshores, el dolent és el que ha de desaparèixer. A més, no se sap com explicar la bonteria, la teologia catòlica, encara és clar que desplica el pecat i el mal. No se sap com explicar-lo de cap manera. Si tot ve de Déu, el mal qui pinta? Qui l'ha fet? Qui és el responsable del dimoni? I qui l'ha creat el dimoni? Si l'ha creat Déu fotut, perquè llavors Déu és un el creador del mal, i no pot ser això. Llavors si no l'ha creat Déu vol dir que el dimoni és un Déu que fa competència a Déu. I per tant ja no pot venir de Déu, això és un problema terrible que no té solució. És a dir, mentre pintem a Déu d'aquesta manera monista, i suposo que tots ho tenim pintat així, no? Perquè és el Déu imperial que ens ha pintat a tots un cap. No, mai ningú s'ha ficat un Déu divertit que es contradeix a si mateix, que es contava a cops de punt, que es rebenta els ulls d'ell, i coses que no es podria mai ningú. Per això diuen que el mal és l'absència del bé, perquè es diu no res, no? Sí, però l'absència no és suficient respecte al mal. A part que creï un conflicte, però vaja, exposem-ho, doncs encara no és suficient per explicar el mal. El mal és molt enrevenxinat, eh? És a dir, si el mal només fos una absència seria molt tolerable, eh? Dic jo, no ho sé. No ho sé. A més que si hi ha l'absència del bé vol dir que hi ha una altra cosa que és allà del bé. Sí, exacte. Vol dir que hi ha un forat, un forat de bé. En aquest forat qui mana? Doncs, o sigui que veieu una cosa, però ens estem rient d'una cosa que tots estem atrapats, eh? És a dir, avui aquesta nit amb el tros del temps que queda, jo intento tocar-vos unes peces que hi ha per aquí dintre, que són molt centrals, saps? I només que amb una petita mobilització de canvi i de connexió, tot de coses queden canviades. El que passa és que l'operació de microcirurgia aquesta que es fa cerebral, doncs es pot fer avui, oi? I no us n'adonareu amb els efectes fins a que n'hi ha sortit un punt que hi hagi 2 o 3 anys o 4 amb unes coses i les altres, oi? Però vaja, però és així, no? Jo ja sé que això és molt dolent, si voleu marxar, no hi hagi un temps, oi? Bueno, ja aviso. Doncs, aleshores, la humanitat va començar a pensar una miqueta més, una mica menys còmodament, i va anar descobrint el que se'n diu el dualisme. El dualisme, aleshores, és una cosa una mica més intel·ligent que el monisme.
El dualisme doncs treballa per contraris. Això diu el contrari d'això. En el nostre llenguatge es reflexa amb les adversatives, en les conjuncions adversatives. Sí, però, si vosaltres un dia poguéssiu escoltar una conversa de dues persones així des de fora, veuríeu que quasi totes les converses són el sí, però. Un va dir una cosa i surt l'altre i diu, però tal o cal no li de l'altre. I això doncs, tira per terra el que ha dit aquest. I llavors aquest intervé diu, però, que s'ha dit total, i el però, no s'ha dit qual, i així es va fer un diàleg. Contínuament, oi, saltant de contrari en contrari. Això el Sòcrates ho va immortalitzar amb el seu diàleg socràtic, no? Doncs que no pot haver-hi diàleg si no hi ha contradiccions. I així aquesta senyora pensa exactament igual que jo, no tenim res a parlar. I si és interessant que parlem, és perquè ella em posa un problema a mi o jo li poso un problema a ella. Si el que ella veu clar jo no veig clar, o el que veig clar no veu clar ella, o el que sigui, no? És a dir, que hi ha un dualisme. Llavors, són dues persones que no seria una. Doncs, el dualisme està a l'hora del dia, contínuament tenim contradiccions que diem. El que passa és que tots ens alluguem del monisme perquè és molt més còmode i molt més fàcil. I aleshores, dintre de les contradiccions, sempre optem per una de les dues. I aquella és la que considerem la verdadera, la bona, l'oportuna, que sigui. I l'altra és la marginada, la fotuda, la dolenta, tal, qual, tal. I amb això el que veiem és intentar reduir el dualisme a monisme. Aquest problema del dualisme és un problema d'unes dimensions enormes, enormes. I tota la tragèdia grega està fundada amb la lluita entre la llibertat personal i el destí humà, que està per damunt de les llibertats i de les voluntats personals, que té unes tensions terribles, i en la tragèdia grega sempre el resultat és a favor del destí. Que és un ser personal estrany, que està per damunt de les persones i les persones doncs, lluiten contra el destí i al final queden ensorrades, menjades pel destí. Sempre el dualisme es resol a favor del destí. No? Per això és perquè Grècia doncs, ve de l'Orient i ve de les civilitzacions més antigues, etcètera, que eren molt profundes i llavors doncs, tot això al bat del destí ho veu com una espècie de cosa còsmica. No? A poc a poc, ja a partir dels romans, sembla que la llibertat personal està per damunt del destí. I en el món modern, evidentment, el destí està pobre destí, està xafaret i està marginadet, no? I com tants altres marginats hi ha. I la llibertat personal s'imposa, nosaltres creem el nostre destí, el nostre futur està a les nostres mans, i que lluita menys, que lluita es queda a la planeta, i així. És a dir, hi ha hagut en aquest dualisme, hi ha hagut una basculació d'una banda cap a l'altra. Però us he posat un exemple de dualisme i n'hi ha per anar i per vendre, no? D'exemples de dualismes de bons dolents. Penseu que tot, l'aritmètica, per exemple, va començar innocent i en un 0, primer un 2, 3, 4, 5, 5, després apareix el 0, que és això que dèiem del 8, l'absència de bé, que és el 0. I després va començar a aparèixer el menys 2, el menys 3, el menys 4, el menys 5, el menys 10, el menys 7, que era el mirall de curar que va acabar. Del 1, del 3, 5, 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 I tot això donen advertències, és a dir, el pas dels números que deien naturals, els números enters, que són els que són els positius o els negatius, va ser un abans de l'aritmètica. Però no encara apareixen més números, però hi eren entre mig de textos, més afinats, però eren de la misma estil dualista. Doncs també l'aritmètica és dualista i com l'aritmètica trobaríem tot. És a dir, es trobarien dualismes en 30 milions de coses. Aleshores, això si jo l'explico el dualisme per la política, no? Els de dretes i les esquerres, no? I després hi ha els de centre, que són els comunistes, que volien que tot es reduís en una única cosa, no? I tot per consens i així. I llavors, doncs, són els de centre són els hereus en rango, no? Que encara que eren dretes, però era un senyor comunista, si era reduir tot en una unitat de l'imperi, no? Aleshores, hi ha l'Espanya unida, i tot això hi ha l'Espanya una, no unida una. I creien que només n'hi havia una perquè si hi hagués una altra tots fugirien per aquesta treballa. Però només n'hi havia una. Doncs els senyors aquests, com que són hereus d'aquesta mentalitat, segueixen tenint aquesta teoria del centre, i esclar, llavors ells desprecien de tothom. Un tio s'exagera cap a la dreta, un s'exagera cap a l'esquerra, són pobres desgraciats, nosaltres som els que estem centrats. Els més estan descentrats. Aleshores, doncs, després, per exemple, els anglesos, doncs, que tenen més savoir-faire, que diuen els francesos, doncs, han inventat, el dualisme, en dansa, en equilibri, tenen un equip dinàmic de dualistes, estones, l'alternància política, o com l'alternància futbolística, dos porteries, dos equips, etc., o els dualistes i
i els conservadors i tal, no? I funcionen segurament una mica millor. Això és el dualisme. Ara, repeteixo que la immensa majoria de casos que es plantegen coses dualistes, quasi sempre la gent es decanta monísticament per un dels dos termes, o bé fa això de l'UCD, és a dir, sumar i dividir per dos, no? Vull dir, que agafar totes dues, ficar dins del turme, i fer llavors fer una pasteta, oi? Que no fes per res. I això en diuen, doncs, el terme mitjoni a la virtut. Això ens han ensenyat a tots, eh? El terme mitjoni a la virtut. I la virtut és una pasteta. Això és típic. Això en l'Apocalipsi, que és genial, l'Apocalipsi és un llibre genial, difícil però genial, doncs Déu, parlant d'una comunitat, que passa una repassada, si no sigues de comunitats que hi van, no, d'aquelles primitives que hi ha hagut d'església, no es va trobar aquesta vida d'una pastora. I diu, mira, si fossis freda, t'hagués refredat, o fossis calenta, diu, jo estaria molt content de tu, però com que ets tèbia, em fas ganes de vomitar. Diu això. Bé, pensem en això perquè hi ha molta gent que confon la síntesi amb la pasteta. I no s'assembla res. És com si, per exemple, doncs del meu cos, del fetge per aquí, el cervell per allà, els ossos per aquí, fessin turmis, i diguéssim, bueno, ara tornem-lo a formar. I què quedaria? Que no quedaria res. La diferència entre un quilo de carn, de mamut, o el que vulgueu, oi, de 40 quilos de carn de ballena, balena, oi, i una balena sencera, ben posada, doncs és immens, no? O 40 quilos de ferro i després una màquina, una màquina, un poc les dues coses, molt diferent. Doncs, o sigui que dèiem que hi ha la reducció a un o a l'altre, o la barreja de les dues coses. Ah, sí. La frase aquella de Jesús que diu que cal estimar l'enemic és una frase que avui la tractem no des d'un punt de vista religiós sinó des d'aquest punt de vista filosòfic que estem parlant aquí, no? La gràcia està en estimar l'enemic. Això ho diu l'Evangeli. Diu, qui estima el seu enemic, això ho fan els pagans. Diu, això no és gràcia. Diu, vosaltres estimareu els vostres enemics. Que deixem-nos que vol dir això. El nostre amic pensa com jo. Està d'acord amb mi. Per tant, està unificat amb mi. Per tant, és un tros de mi. És una mica jo. En canvi, l'enemic és aquell que té uns valors que són els que jo no tinc, que són els que jo no comprenc, que són els que jo no accepto. I existeix. Ara, jo sempre penso que un enemic de l'enemic és el bo. Sóc un comunista que ha reduït la realitat. I penseu que s'ha matat una quantitat de gent només per pensar així. I el que matava és pensava que estava fent un servei al Déu, aquest monista, esclar. Això ho diu tot l'Evangeli. Us mataran i es pensaran que estan fent un servei a Déu. I el teu enemic et maten a tu, doncs tu estic. Estic dins de l'esclar. Però és que jo crec que no s'ha de mirar des del punt de vista de l'edifici. A nosaltres el que realment ens interessa són els nostres enemics, per qual dia us veu. On realment hem d'aprendre alguna cosa és amb els enemics, perquè amb els enemics no aprenem res, per això ho veu. Entenem que ho vull dir, no? És a dir que el realment interessant és la contradicció, el que està fora del meu alcance, perquè allò és precisament el que jo no tinc, el que a mi em falta, etc. I aleshores, la relació amb l'enemic, en aquest sentit, això, estimar l'enemic, no té res a veure amb estimar l'enemic. La paraula estimar és la mateixa, però no vol dir la mateixa cosa. La relació amb un enemic és sui generis. Per què? No és assimilar-lo a mi, carai, si l'assimilo a mi a la futura, ja no és enemic, i Jesús no diu que anul·lem els enemics, ni que els assimilem a nosaltres, no ho diu mai, diu, estima el teu enemic. No, no diu, fes-te del teu enemic un amic, no ho diu això. No, l'enemic és enemic, és el que no entra, és el que no ens entenem, és el que ens barallem, que no sabem com consumir-lo, etc. I això és dualisme autèntic. Enteneu què vull dir? I ningú quasi bé ho sap fer això. Tots tendim a, en el millor dels casos, assimilar l'enemic. Intentar convèncer-lo, intentar prohibir, si no, li tallem el coll, i si no li tallem el coll, li tallem mentalment. I en realitat és on hi ha el centre màxim del nostre interès. És a dir, la persona que sap animar a estimar el seu enemic s'ha tornat de sobte en còsmic, en universal, en infinit, en immens.
perquè el seu enemic resumeix tot el pol d'univers que tu no tens. I per tant, doncs, tenim tu i ell, i intentant aquesta relació tan estranya, que és una relació contradictòria. I dic estranya perquè estem muntats en un món que va inventar el senyor Aristòtil, sobretot, amb el Parmenides, que és l'adoptat del treball grec. I d'ell vivim, i l'Església, doncs, a partir de Sant Tomàs d'Aquino, sobretot, quan es va descobrir tot això, perquè abans l'Església era platoniana, agustiniana, i era contradictòria, tot el que vulgueu, parlava dels àngels, i deia que els àngels tenien una carta espiritual, una cosa espiritual, i és una contradicció, una cosa espiritual, però tan tranquil, eh? I després va dir Sant Tomàs d'Aquino, deia, això, l'Aristòtil i el Parmenides i la lògica ho tiren per terra, per tant, traiem-ho. Els àngels no tenen cos, ja està. Com que són esperits, no tenen cos, una cosa o l'altra, i s'ha acabat. I aleshores, doncs, i a més hi ha el judici implícit, oi, d'aquí hi ha la carn i l'esperit, la carn és la dolenta i l'esperit és el bo. I d'aquí surten, tots hem atormentat la nostra carn per culpa d'aquest pensament. Tots. I llavors ve la reacció automàtica, després, 3 segles o 4 més tard, rep el materialisme el bo i l'espiritualisme és buf. L'espiritualisme, l'idealisme i tot això són superestructures, són coses buides, i el que importa és la matèria. Natural, com que és un necessitat per una banda, l'altre necessitat per una altra, i estem així. És a dir, arribar a la conclusió, el que és més important d'això, de tot això, és entendre què vol dir estimar l'enemic. Estimar l'enemic i entenc per enemic no només una persona, però és una cosa, però és el que sigui, un esdeveniment, pot ser, doncs, què sé, el que vulgueu, no? És a dir, és l'interès per el contrari d'un mateix. Això, tots els nens petits ho tenen de la manera més natural del món. I això fa que, com que els nens no ho tenim, no entenem els nens petits. És un altre món, estem entrenant més. I aleshores esdevenen enemics. I jo analitzo la majoria de les famílies, i a pesar que per raons de tipus animal hi ha un corrent de millor fabulosa, no estan estant unes tensions terribles, i els nens i els nens estan sempre... Calla! Que no et deixeu parlar, home! Estigui't quiet, no toquis això! Estigui una baralla terrible, sempre, continuament. Una cosa, clar. Hi ha un trencament duríssim, que no gosem portar-lo a l'estem, oi? Però hi ha casos de famílies que no ho resisteixen ni mans als fills. N'hi ha els diaris dels casos d'aquestes, no? Perquè realment se'ls fan realment intel·ligibles. En el fons, els volem assimilar i són inassimilables. Es volen assimilar els grans. I el que fem és donar-los i tota la pressa possible perquè arribin a ser grans com més aviat millor. Si pots ser els 4 anys, no es diuen els 5. I et diu, aquest ja és una doneta. Aquest ja és tot un net. Què vol dir? Que ja no es dona guerra. Llavors, estimar la guerra aquesta. És una cosa curiosíssima. I fixeu-vos que el que jo us volia parlar avui, que a veure si tenen temps, encara no és res de tot això. Això és un pròleg, per el que volia explicar. És a dir, la manera de pensar que està implícita en aquesta síntesi encara va més enllà d'això. I m'estic entretenint perquè si aquest pas intermit no està ben fet, el següent tampoc no servirà de res. La persona que és un tros de pedra, un tros de roc, pot viure tranquil·lament en el monisme. Tot ser vivent és vivent en tant en quant li agrada i disfruta i se la passa bé de passar d'una cosa al seu contrari. I en canvi, tot el que és inert, tot el que és mort, no passa al seu contrari, sempre és el que és, i prou. Doncs la immensa majoria de les persones semblen rocs. I això també ho explico, oi? Amb allò de la coherència i la incoherència. Diu, és que aquesta persona m'agrada i confio en ella perquè és coherent, perquè no es contradeix. I en canvi, estàs parlant i al cap d'una estona et contradeixes i et dius, vostè es contradeix. I fixeu-vos que en tots els ordres, la persona que es contradeix s'avergonyeix i té de defensar-se, té de explicacions per suprimir aquesta contradicció, perquè això és intolerable. I per què intolerable la contradicció? Perquè hem fet un déu de la identitat i hem fet un dimoni de la contradicció. Per què? És a dir, mira, és una cosa que ens l'han imposat i són les coses més perilloses que tenim dins del cap. És la que produeixen més guerres idiotes, més morts, més opressions, més sofriments, més tot el que vulgueu. I fixeu-vos quina cosa tan senzilla, perquè és una cosa estrictament mental.
Així, canvia. Ara continuarà. Manobraran les contradiccions. Doncs ja s'ha acabat. Ja s'ha acabat el problema. El que passa és que ho tenim tan terriblement arrelat, això que ho tenim posat, jo diria, en el cerebel, ja, allò que anava baixant, no? I creia que els hàbits anaven baixant del cervell superior cap a darrere i al final es convertien en un programa que ja era instintiu, pràcticament. Doncs jo crec que ja ens ha sortit una espècie d'instint de la no contradicció. I tot el que sigui contradicció, tot fora. Llavors penseu, per exemple, que a vosaltres us agradaria potser exemples pràctics, oi? Un nano petit, una persona que estima l'enemic, que se li agrada la contradicció, és divertidíssim i vol tolerar-li tot? No, no, que va. Tu ets tu, que eres ell, tolerar-li tot és passar-te tu ell. Llavors s'acaba la contradicció. I la gent que mima els nanos, queda esclava dels nanos i ja està. Que el que ha fet és negar-se amb ell mateix per després desaparèixer la contradicció. No s'ha vist encara per negar el nano, que s'ha negat a si mateix. I sempre s'ha negat. Guanya un o guanya l'altre, o es fa la pasteta. Que la pasteta consisteix en destrossar-te els nervis tu, destrossar-te els nervis del nano, i quedar tot fet una merda que no hi ha ni persona, ni nano, ni gana, ni res. Si no, allà hi ha una trinxadura general. Doncs, per tant, doncs, sembla que, és a dir, com se fa? Tu ets tu, el nano és el nano, i per tant, doncs, jo que jugui, que jugui, que es contradeixi, i que un s'afirmi, que s'afirmi l'altre, i tu li dones el moment allò, per exemple, que veiem en el boxeig. Oi? El sabia encaixacops, això és típic del boxeig, encaixacops, una delícia. Oi? Que el nano te caixa amb un cop, i carai, quina sorpresa, no l'esperava, oi? I està tan encaixat, i ara com li clau jo amb ell, oi? I així, llavors, tota la guerra es converteix en un joc. Un joc creador, preciós, estimulant tot el que vulgueu. Bé, doncs hem posat aquest exemple. No per entrar en la idea del que representa l'actitud contradictòria o dualista. Fixeu-vos que amb això ja es fa, jo m'estaria només que amb això ja parlant una bona estona, eh? Per exemple, el llibre de joc, jo estic enamorat del llibre de joc perquè allà Déu i joc s'abraten. Però és que el llibre de joc té un pròleg i un epíleg que està fet pels sacerdots, aquests monistes, oi? I neutralitzen això. Això és un pròleg una pila que la van afegir després perquè allò és escandalós. Com seria escandalós una relació d'un nen amb un gran, com jo dic? Seria terriblement escandalosa. I hi hauria de tot allà. No dic què hi hauria. Doncs, en el llibre de Joc original, que és un poema llarg, molt bonic, poètic, redactat en forma de literària poètica, doncs allà hi ha una baralla entre Déu i Joc. Impressionant i deliciosa. Més en petit, per exemple, s'explica que Job es va barallar, i Jacob es va barallar amb Déu tota la nit. I Déu va quedar satisfactíssim d'haver-se barallat amb Jacob. I en canvi, doncs, els sacerdots, quan hi ha la baralla de Job amb Déu, doncs ho arreglen dient que Job era un home just i timorat i pacient, i va suportar tot el que Déu li va enviar, i la seva paraula no va pecar, ni va insultar Déu, ni res, mare Déu, llegeixes el poema i va insultar Déu de totes les maneres possibles que es pot insultar. Les paraules més gruixudes les diu aquell home. Però això no ho podien tolerar, però com que era un llibre que l'estimava molt pobre, no el va poder eliminar, es van tenir de neutralitzar-lo. I tots els capellans només expliquen el pròleg i el píleg. El píleg és que una vegada vist que la prova havia resultat, que jo no havia pecat, i que sempre deia el senyor m'ho va donar, el senyor m'ho va prendre, sinó el nom del senyor venir, i que és l'única frase que va dir, que és l'única que no diu el poema. Doncs llavors al final Déu, com que és bona persona, li va tornar la salut física, li va tornar els fills que s'havien mort, li va donar més fills, no sé com, però vaja, li va donar béns, li va donar estables, li va donar cases, tot que se li havia incendiat, no sé què, tot li va tornar tot i tot va quedar rodó i bé. Com cal, amb un Déu bo i un de dos. Doncs, per tant, tothom que cregui en Déu que faci el favor també de rectificar una miqueta la imatge de Déu, no? És una altra conseqüència d'això que acabem de dir. Aleshores, això és un nou estadi, però resulta que, suposo que tots reconeixereu, que la realitat és immensament plural i que amb dues coses tampoc expliques res. Va sortir, ja els grecs antics, uns que van inventar quatre coses, van dir que eren quatre les coses fonamentals, la terra, l'aigua, l'aire i el foc. Els quatre elements que tenen encara avui dia l'astrologia en se'n viu d'aquesta dècada, oi? I hi ha, doncs, l'astrologia fa un intent com el Freud, oi, d'explicar les astrologies i agafa 12, els 12 signes del zodíac, i els classifica de 3 en 3 per
això, per l'aigua, per l'aire, els signes d'aigua, els signes d'aire, els signes de terra, els signes de foc, etcètera, oi? Vull dir, es fa complicant tot això, sí, perquè veieu, doncs, que amb més elements de referència és més fàcil explicar coses, no? La immensa variabilitat de la caracterologia humana, oi? Doncs, queda molt més ben explicada amb 12 models que amb 4, i més que amb 2, i més que amb 1, etcètera, no? O sigui, que això es va obrir. En realitat, això ho explicarem molt per sobre, l'Orient, que és molt savi, el que li falta ciència, però és molt savi, doncs l'Orient diu que sempre que fem una cosa, generem la contrària de la cosa que fem. És a dir, l'Orient parteix d'un estat inicial, que podríem dir estat zero. Aleshores, ell diu, què sé, doncs, posem un exemple, si voleu vosaltres, econòmic, oi? Doncs hi ha el precapitalisme i llavors surten els patrons. I el patró genera l'obrer. I sense patró no hi ha obrer, i sense obrer no hi ha patró. O si voleu vosaltres, el capitalisme s'afirma i a mesura que es va afirmar el capitalisme va donar cop, va donar lloc al socialisme. No? Al principi, doncs, aparentment dominen aquestos i aquestos són dominats. I aleshores, quan hi ha la revolució, aquestos dominen i aquestos són dominats. És a dir, que aquí hi ha un 1 i un menys 1, una tesi, diuen, una tesi i una antítesi, tesi i antítesi. Això que a Occident antítesi, això que a Occident ho va anunciar d'una manera confusa el Plató i l'Aristòtil, l'Aristòtil té un llibre titulat Dialèctica, però que sobretot després s'ha definit a través del Hegel, el filòsof aquest Hegel, i d'aquest ho ha agafat per raons econòmiques i polítiques del Marx també, doncs aquesta teoria a l'Orient la tenen però totalment desarrollada. Solament que a Occident hi ha una miqueta tocada de monisme, perquè sempre dona la impressió que això és abans que això, i que això és més important que això, i que això és el que fa la cosa i aquest és el que li fa la contra. Com si diguéssim que aquest és Déu i aquest el diable, per dir-ho d'alguna manera, no? Sempre li donem un cert avantatge en això. Que en canvi l'Orient ho veuen exacte. És a dir, surt un, surt l'altre, i surt l'altre, surt un. És exactament igual un que l'altre i ho veuen equilibradíssim totes dues coses. El pensament dualista és l'oposició d'aquestes dues coses de manera que cap de les dues sigui bona i cap sigui dolenta. En llenguatge científic, en el segle XX, s'ha descobert que la matèria funciona així també, encara que no ens ho semblava a primera vista. Ja s'ha descobert que funciona així. I s'ha establert que els científics, això ho va inventar un científic danès que diu Niels Bohr, que és premi Nobel de física, i aquest senyor doncs, va anunciar el que diu ell el principi de complementaritat contradictòria. El principi aquest és importantíssim perquè és el que substitueix el principi d'identitat, que és el que tots sabien. El que és, el que no és, no és, i una cosa no pot ser i no és el mateix temps, i coses així. No? Tot això, fora. La realitat no va per aquí, sinó que va d'una altra manera. Resulta que quan afirmes una cosa, afirmes la seva contrària. Quan crees una cosa, crees la seva contrària. I quan dones a llum un nen, estàs preparant un mort. I que doncs, quan deia algú de deia veus una flor, pensa en un flamenc. I quan veus un flamenc, pensa en una flor. Això és saviesa, una saviesa superior a l'altra. No? Aquest principi de complementaritat contradictòria ve a dir que en qualsevol acció es generen dos contradictoris. I contradictoris vol dir que el que aquest explica, aquest no pot explicar. I el que aquest explica, aquest no pot explicar. El que aquest resol, aquest no pot resoldre. I el que aquest resol, aquest no pot resoldre. És a dir, que la realitat confusa, primària, grisa, s'ha partit en dues coses contradictòries. Que una té uns aspectes bons i uns aspectes dolents, i l'altra té uns aspectes bons i uns aspectes dolents. Però que són complementàries, és a dir, que a més de ser contradictòries, són complementàries, és a dir, que totes dues juntes expliquen la realitat, però que d'una per separat no la pot explicar el tot. És a dir, que es necessita, que és això d'estimar l'enemic. És a dir, jo necessito tenir un enemic, perquè jo sóc parcial, jo no sóc tot, i per tant només arribo al tot a través de l'enemic. Que principi de complementaritat contradictòria. Aleshores, doncs el problema és que els dialèctics parlen de que aquesta
ficció es resol per un últim pas que en diu la síntesi. La posen aquí dalt. Síntesi. I parlen de tesi, antítesi i síntesi, que és el procés dialèctic. El Hegel explica, doncs, tota la història del món i de la humanitat i de tot a través d'aquests processos de tesis, antítesi i síntesi, i aquesta síntesi és com si diguéssim un nou punt de partida com aquest per una nova tesi, una nova antítesi, una nova síntesi, etc. És a dir, que no s'avança així, sinó que s'avança fent una espècie de coses així, diguem, no? Passa d'una cosa a la seva contradictòria, d'una cosa a la seva contradictòria, després fa una síntesi, després torna a haver-hi la contradicció i la síntesi, entreu una espècie d'oscil·lació de contradictòries. De fet, tots nosaltres tenim a la nostra vida experiències de que anem sempre així, que normalment primer una cosa, després la contradictòria, després com és que se sent la cosa, no? Hi havia un temps en què tot era memòria per ensenyar als nanos, després un temps en què diu que la memòria no és per res, i esperem que hi hagi un dia en què sàpiguen jugar la memòria sense exagerar. No és dir, sense doncs, ni idolatrar-la ni desfer-la. És a dir, que això és un procés. Però aquesta síntesi, el Hegel mateix i tots els seguidors seus, inclús el Marx, etc., no expliquen gaire com se fa. El Marx, per exemple, parla de que entre capitalisme i socialisme són tesi i antítesi i té de venir una síntesi. I quan ell diu una síntesi, ell ho diu de veritat. Ell és un home que parteix del dualisme i passa a la síntesi aquesta. Ara, els polítics normalment no ho saben, això. I, per exemple, la gent socialista, en la història posterior al Marx, no ha pensat d'aquesta manera, sinó que han pensat, aquests són els dolents, nosaltres som els bons. Com aquests pensen al revés, com és natural, no? Que ells són els bons, aquests són els dolents. No? Nosaltres fem la revolució per desfer aquests. El dia que el socialisme hagi vençut a tots els capitalistes i no hi hagi capitalisme entrat en lloc del món, oi? Aleshores, a partir d'allà, anirem cap a la fase final, que és la fase comunista. Passem del socialisme al comunisme. És a dir, el Marx veia el comunisme aquí. I en canvi, en els polítics normals que han hagut després, el comunisme el veuen aquí, com una fase que ve després d'aquí. I llavors el que estan fent és una evolució d'aquest tipus. A base, que és monista, en el fons. És a base de... I després passa, en aquests casos, i està passant a buscar això, que com que ells són els bons, i això no és ells encara, això no arriba mai. No arriba mai perquè són els dolents. Tot el que es fa per passar aquí es veu com un atac amb això. I com que això el que s'ha defensat és la seva tesi, això és l'antítesi. I llavors costa horrors. Hi ha molts polítics d'aquests dissidents i gent crítica i tal que han dit que passar de la fase socialista a la fase comunista serà tan difícil com passar d'aquesta a aquesta, és necessitar una revolució contra això, oi? Tan forta com la que s'ha necessitat contra això. Però tots ells pateixen del monisme, d'anar així. En canvi, si llegiu els llibres del Marx, veureu que el Marx fa unes lluances terribles del capitalisme. I el Marx diu que no es pot passar a la fase socialista sense haver adquirit la fase capitalista. I, per exemple, el Lenin va anar massa de pressa, potser perquè se'l va trobar massa fàcil, no era massa oportú, una guerra mundial que tenia allà i tot això, i va passar a la fase socialista d'una Rússia que quasi era feudal, que era poc capitalista, i ha tingut de fer el capitalisme amagat dintre del socialisme, perquè doncs, hi havia tota una sèrie de coses capitalistes que tendien d'existir abans del socialisme. I això ho diu massa claríssimament. És a dir, que hi ha uns béns, que és allò que us deia del principi de complementarietat contradictòria, hi ha uns béns del capitalisme que ningú més que el capitalisme els pot fer. Hi ha uns béns que jo no tinc, que només el meu enemic els té. I per això els ha d'estimar, perquè jo els tenc i els tinc. No? I això, la relació dialèctica entre enemics, no l'ha sabut pair l'activitat política posterior. I llavors s'ha convertit en un antagonisme cec, un antagonisme destructiu, i tenim una humanitat que només fabricar armes per matar-se tots 35 vegades o 4.000 i no sé quantes anys. Ahir, amb els bombes d'homes que tenim, podem enfotar la humanitat tot unes quantes cents vegades, no sé quants. Digues. I llavors el que està passant a Polònia avui, què és? Doncs deixem-ho, sí, ja quan arribi ja ho parlarem, és que és una mica... Sí. No, el que està passant a Polònia pot ser un retrocés cap al capitalisme i pot ser una anada cap al comunisme. Més aviat, teòricament, s'ha deixat segon, però com que hi ha terribles interessos, la gent, doncs, són coses molt curioses, aquestes pel·lícules explicaria moltes coses d'aquestes. Bé,
això és llarg, i això quan arribem ja ho tractarem més, quan arribem que ens tocarà. Aleshores, el problema és saber què és aquesta síntesi. Què és aquesta síntesi? I això el mas tampoc ho té clar. L'home, com que és un home que vol ser científic i vol ser històric, d'història científica, ell diu, la síntesi vindrà després, i jo no puc parlar perquè estarà en unes condicions que jo no les puc endevinar ara, i per tant quan vingui ja parlaran. I ell només fa alguns dibuixos generals, de com hauria de ser, i sembla bé la síntesi, però parla molt poquet d'això, quasi gens. I en general, tot el moviment filosòfic dialèctic no ha sigut resoldre el tema de la síntesi. I aleshores ve aquest tercer pas, que jo dic que és una mica l'originalitat de la manera de pensar dintre d'aquest sistema, d'aquesta síntesi. Jo diria que la síntesi s'ha començat a entendre a partir de l'aparició de la ciència cibernètica. Jo us he dit abans que us tornaria a parlar per un altre raó. A partir de la ciència cibernètica, la humanitat ha entès, clar, una cosa que intuïtivament ja s'havia fet algunes vegades, però que no es acaba d'entendre. I a més ha resultat, per casualitat, que això que ha descobert la humanitat per les síntesis pròpies és la llei fonamental de tot l'univers. És a dir, tot l'univers treballa així. I l'univers està ple de síntesis de les que ara parlarem. I per això a la cibernètica és igual parlar de psicologia humana, de sociologia, de grups, de química, de medicina, de matemàtiques, de física, de biologia, del que vulgueu, perquè en tot arreu es troben aquestes síntesis que se'n diuen equilibris cibernètics. I això, ja recordareu els que vam fer el curs de l'any passat, però deixem-ho posar l'exemple perquè és un exemple tan il·lustratiu que llavors s'entén tot la mar de bé. A més, això és el retoc d'un altre principi central, el principi d'identitat, que tots teníem ficat en la cap i que s'ha de revisar. Aquest principi és el principi que diu de causalitat, el principi no de casualitat, sinó de causalitat, que diu que tot efecte suposa una causa. Si una cosa és efecte d'una altra cosa, vol dir que hi ha la causa que la fa aquella cosa, no? És a dir, que en el fons es passaven de rosca, perquè és evident que tot efecte suposa una causa, perquè la definició d'efecte ja demana una causa, no? Però es passaven de rosca i deien que qualsevol cosa se li podia buscar una causa que l'havia fet, no? I llavors l'humanitat ja s'ha ficat en el cap que tal cosa és causa i tal cosa és efecte. Efecte vol dir que es deriva de l'acció de causa. Doncs la cibernètica descobreix que aquest principi s'ha de rebocar molt, s'ha de canviar molt. I això us poso un exemple, i l'exemple és la màquina de tren. De fet, la humanitat tècnicament ja ho va aplicar en el rellotge de pèndol i ja ho va aplicar. Al principi aquest cibernètic i amb alguna altra coseta. Però on es va fer d'una manera més espectacular i no es veu més clar és la màquina de tren. La màquina de tren té una caldera, que hi ha aigüeta, però aquí hi ha foc per aquí, i llavors per aquí surt el vapor, i aquest vapor es distribueix i va parar en un cilindre, i aquí hi ha el pistó, i aquí surt l'eix, que hi ha una biela, una manivela, no sé quantes coses, i aquí hi ha una magnífica roda, que aquí roda. I aquest moviment que va fent, és a dir, per aquí entra, ho veieu tot que no, per aquí entra el vapor, aquí hi ha unes vàlvules, que es belluguen que quan això les fa moure, i entra el vapor per aquí i això ve cap aquí. I llavors quan ha arribat aquí, aleshores això es tanca i això s'obre. Llavors ve el vapor per aquí i això va sortir. I llavors xup, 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 i llavors per aquí s'ha de sortir el que s'obre del vapor. Llavors què passa? Que aquest vapor, tot això d'aquí, per posar-ho d'alguna manera, és la causa que produeix l'efecte de bellucar la roda. Què és això? Això és la màquina de l'aeroport clàssic. No té cap misteri. Llavors què passava? Que el maquinista estava badant i venia una pujada. Al venir la pujada, la força de la gravetat anava en contra, necessitava més esforç. I com que aquí el gas estava sempre igual, doncs resultava que la màquina anava poc a poc. Venia una baixada, la gravetat anava a favor seu, i aleshores amb el mateix gas s'embalava. I com que això eren anglesos i els agrada molt la puntualitat, no hi havia manera d'arribar a l'estació puntual, perquè cada ruga de terreny els destaltava el programa. I llavors els senyors d'anglesos van dir, no, això no pot ser, això s'ha d'arreglar. I van inventar un procediment
que en cibernètica se'n diu de retroalimentació. Retroalimentació. També en diuen retroacció, o en anglès, fer feedback, que vol dir alimentació enrere, retroalimentació. Doncs aquest sistema és un sistema molt senzill, que és, hi posen un engranatge aquí, a la roda, que quan la roda roda, doncs aquest eix també roda. Aquest eix es transmet amb un altre per un d'aquelles engranatges així oblics, i aleshores això roda igual com roda la roda. Llavors aquí hi ha un altre engranatge, que baixa cap aquí, així, i aleshores doncs aquest també roda quan roda la roda. Llavors aquí hi havia una espècie de flexa amb unes boles molt grosses de plom o del que fos. Llavors què passava? Que quan això rodava, això també rodava, i per altra banda, per la força centrífuga, quan hi ha boles d'aquestes tendeixen a separar-se si roda molt pressa. Però ja sabeu que un pot de llet o un cuell d'aigua fas així i s'aguanta, perquè la força centrífuga fa fugir l'aigua cap fora. Que ho sabeu això? Doncs aquí també quan això roda, aquestes boles tendeixen a separar-se. I al separar-se aquest flex es tanca. I al tancar-se aquí hi havia un tap així. És que tapava. I esclar, no entrava tancats. O sigui que quan aquesta roda s'envolava per la baixada, anava envolant-se cada més de pressa, doncs resultava que avisava cap aquí darrere i això es tancava. I al tancar-se, a l'haver-hi menys gas, compensava i en comptes d'agafar molta velocitat anava a la mateixa velocitat que si n'esplau. El que ho veieu estava regulat així. En canvi, quan ve la pujada, això comença a anar a poc a poc, poc a poc, poc a poc, i aleshores, això d'aquí, com que roda poc, això cau. I al caure això baixa i llavors entra més gas i llavors això l'empenya més de pressa. És a dir, que quan la causa-efecte tendeix a anar a poc, aquesta retroacció fa anar de pressa. I que quan aquest tendeix a anar de pressa, que li fa anar a poc. Amb la qual aconseguim una regularització total encara que hi haguessin pujades i baixades. Veieu això? Això és l'efecte retroactiu. Això és d'una importància capital. Fixeu-vos que hi ha una causa, que és el vapor d'aigua, un efecte, que és la velocitat, i després hi ha una causa, que és la velocitat, i un efecte, que és el vapor d'aigua. Exactament contradictòries. Us veieu? Aquest fa el que aquest desfà, aquest fa el que aquest desfà. Quan aquest s'embala, aquest frena. Quan aquest s'enfrena, aquest s'embala. Són contradictoris. I estan perfectament integrats. Això és una síntesi. Queda clar? Això penseu que té unes conseqüències impressionants. Per exemple, us explicaré una que ens afecta moltíssim a tots. Sempre se'ns ha dit que els súbdits han d'obeir les autoritats. Què? Que els súbdits han d'obeir a les autoritats. I això se'ns ha repetit per activa i per passiva, se'ns ha dit que era una virtut d'obediència. Però està, autoritat i súbdits. I bueno, i què? I així no hi ha res. No hi ha res. En les societats clàssiques des de fa 4.000 anys, només hi ha això. A causa d'efecte de l'emperador cap avall. Cap a dalt només hi havia si de cas informació i a més el tanto. Que segons qui informi es tallen el cap. És a dir, que hi ha totes les ridiculitzacions d'aquestes obres de teatre modernes tan divertides, que pinten els dictadors i aquestes coses, que és que acaben tontos. Perquè ningú gosa dir-los les coses contradictòries de les seves voluntats. I els enemics els maten, els ocells, i tota aquesta història, i s'acaba. I acaba de l'obediència. Llavors l'obediència és la gran virtut, perquè la mare diu de menys. Nosaltres, jo vaig estar religiós escolar, fer el vot d'obediència i tal, i no he trobat en tot l'Evangeli que el posa el vot d'obediència. Diuen, sí, que Jesús va ser obedient fins a la mort, i la mort de creu. I a més de ser obedients, jo dic, sí, però a qui ho veia Jesús? Va obeir a Pons Pilat? Va obeir a Caifàs? A qui va obeir? A veure, a qui va obeir? És que va obeir va ser a Déu que li parlava per dintre, així jo també ho veia, això de seguida així. El problema no és obeir el que em parla de dins, no és obeir el que em parla de fora. Ho entereu? I aquest problema, doncs, no ho entès. Bé, doncs, el Gandhi,
i a l'alça del bast i tota la violència, ha inventat el sistema feedback, el sistema retroactiu de l'obediència, que és la desobediència cívica, que se'n diu. Les accions de desobediència cívica, que quan admanen una cosa que va contra la consciència, tu desobedeixes, i és una virtut de desobediència cívica. I ha posat un correctiu equilibrant en la societat. És una revolució, una autèntica revolució. Una societat que la gent obeeix, el Gandhi és el primer que obeeix, a més divertidíssim perquè les desobediències, ell deia, jo faig un acte antilegal. I porto sempre als tribunals, dic, sí, sí, li fes una necessitat ni un abogat que no res, perquè jo mateix me'l poso. Jo ho vaig fer, i vostè posi'm a la presó, faci'm el que vulgui, però jo ho faig així, perquè crec que ho haig de fer. Esclar, això, quina per terra de l'última vegada aquell dia que vaig. Perquè resulta que és d'una grandesa moral enorme, la gent l'escolta, esclar, i la gent aprèn a desobeir. Això és terrible. O sigui que és una autèntica, diríem, un sistema equilibrant de la societat. És un exemple, d'això. I com aquesta no podíem fer les coses. Bé, aquí queda bastant clar, suposo, què vol dir síntesi de contradictòries. Vol dir que no desapareix cap dels dos, que no es fa una pasteta, que cada un fa el seu, que cada un segueix sent contradictori. I que, a pesar de tot, en resulta una cosa preciosa, que va estupendament bé, adquireix una regularitat en comptes del caos de les contradiccions cegues i boges, una regularitat, una harmonia enorme, i després tota l'energia que tenia el maquinista, que en tenia per vigilar les arrugues del terreny, ara les pot dedicar a llegir-se una novel·la de... què sé... crec? És a dir, que li sobren energies, perquè l'energia que estava li queda lliure. És a dir, que hem aconseguit una llibertat respecte de les arrugues del terreny, que ara ja no compten, com si no existissin, i a més encara sobre energia per ara dedicar-se a fer la punyeta a una altra cosa. El senyor que és maquinista, doncs, pot dedicar-se a estudiar escacs o el que vulgui. Per inventar màquines més perfectes, si és el que vulgui. O sigui que això queda bastant clar. I això ja ho explico també d'una altra manera. D'una altra manera, molt senzilleta, dient que aquesta mà fa així, aquesta mà fa així, llavors si les poses així, dona zero. O si aquesta fos més forta que aquesta, doncs l'empenyaria així, però restant-li la força que li fa aquesta. O aquesta l'empenyaria així, restant-li la força. És a dir, que tots són restes. En canvi, les poses en un volant, aquesta fa el que volia ella que era fer així, aquesta fa el que volia ella que era fer així, i la força que transmeten al volant és la suma de dues coses. O sigui, quan és que prestes només una suma. Això és una síntesi. Llavors la gent està oscil·lant entre el zero, la tesi i l'antítesi, i després aquí la síntesi. És a dir, hi ha gent que està aquí, barallant-se, sense resoldre-ho, hi ha gent que torna darrere, que fa una pasteta que no fes per res, i hi ha gent que sap saltar aquí davant. A l'orient d'aquesta situació dual en diuen Dvaita. És sànscrit, això. Que és un idioma, el sànscrit, que és del mateix rang que els nostres idiomes europeus. És l'indoeuropeu. El sànscrit és derivat de l'indoeuropeu. Dvai en alemany es diu Schwein, vol dir dos. Duo. La D és V, es transforma en D, U, duo, i en català el duo s'ha convertit en dos. Doncs si es diu dues, en femení diu dues, doncs en diuen Dvaita, i ells consideren que la verdadera saviesa és superar el dualisme. Superar el dualisme, i d'això en diuen Advaita. A, en grec i en sànscrit, vol dir no. Advaita és l'estat del nirvana, és l'estat de la perfecció, etcètera, etcètera, la Advaita. No sé si es queda sentiu coses d'aquestes, però ho sentiu d'això, no? Sí? Doncs, l'Advaita. Ara bé, hi ha dos Advaites. Aquesta i aquesta. I tot el demés és lluita, ficció d'esperit, problemes, dificultats, etcètera. Jo quan deia que hauríem d'aprendre la manera de tractar els nens, és això. Que ell faci el que vulgui i tu el pots contrarrestar si és contradictori a lo que vulguis, i que d'això. Doncs hi ha gent, i una mica l'Orient ha pecat en conjunt, que ha resolt les contradiccions una miqueta tirant cap enrere. És a dir, l'Orient no ha sigut agosarat, no ha tirat cap endavant assumint tot el que pot assumir l'home, i ha preferit no treballar tant la realitat, etcètera, etcètera, i quedar-se amb una mica més d'equilibri. Però és un equilibri que no és tan fort
com l'equilibri que seria de desitjar, que inclués totes les savieses de l'oriental, però també totes les especialitats de l'oriental. I això és el que volem aquí. Llavors, doncs, dintre d'aquesta cosa, fixeu-vos que d'una manera simplista, perquè estem iniciant una cosa nova, no? Hem parlat dintre de tot d'un altre dualisme. Aquí, a part d'aquest dualisme que hi ha aquí de causa-efecte, hi ha el dualisme d'aquest que va així i aquest que va així, no? Aquest dualisme. Però en realitat, si analitzeu aquesta mateixa màquina, no és veritat això. Perquè aquí hi ha un, dos, aquesta peça 3, aquesta peça 4, aquesta peça 5, aquesta peça 6, aquesta peça 7, aquesta peça 8, aquesta peça 9, si voleu això 10, i aquesta d'aquí 11, imagina't. I aquí hi ha un circuit aquí d'11 termes. Veieu o no? Això ja no és un dualisme, això és un cercle, un cicle, un circuit, digueu-li com vulgueu, que eren unes transmissions. I jo he simplificat posant aquestes dues, però aquesta també vol revés que aquesta, i aquesta vol revés que aquesta, i aquí. Llavors, això esquematitzat, si són 11 o 12 els que siguin, podien fer xac, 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 els que siguin, unes quantes, no? I això ja no són dues coses, sinó que són moltes més. Aquesta estarà contradictòria amb aquesta, aquesta amb aquesta, aquesta amb aquesta, aquesta amb aquesta, però aquesta amb aquesta com està? No està en la línia recta. Aquesta va així i aquesta va així. I per tant tenen una mica de contradictorietat, però no tanta com aquesta i aquesta, aquesta va així i aquesta va així. I aquesta no va com aquesta ni va com aquesta, va més com aquesta que com aquesta, però no del tot. I això és la nova manera de pensar que això fa servir contínuament en aquest curset, que és un pas més enllà de la contradicció, que és el saber moure's mentalment. La gent mentalment no es belluga, té uns principis i deriva en línia recta. I això és un autòmata, això no és una persona, això no és pensar d'una manera vivent, això ho fa igual un ordinador electrònic. Un ordinador electrònic poses uns programes i treu totes les conclusions rectes que vulguis. Però no t'inventa ni una sola cosa nova, no t'inventa ni un teorema nou, ni un programa nou, ni res. Això l'has d'alimentar tu. Existeixen ordinadors electrònics que inventen programes nous? Sols i sols. Suposo que deu començar a investigar amb aquesta lletra. És que ets l'especialista, ja, amb això. I és professor d'aquí a l'escola de coses d'aquestes, d'informàtica i d'això. Doncs, hi ha només uns ordinadors que fan poesia, saps? Està treballant molt el terreny de la intel·ligència artificial, que li diuen, i tot un sèrie de coses molt avançades. Sí, i tu creus que innova? No, eh? I creus que innova un ordinador? Que innova? Sí. I diu que no m'ha de dir que no arribi a innovar. Bueno, jo quasi sí que goso dir-ho, oi? De moment. Potser d'aquí 30.000 segles, potser no, però vull dir, parlant a un parell de segles endavant, jo soc de l'opinió que l'ordinador no donarà mai durant aquests dos primers segles, després no ho sé, perquè és el que passarà llavors, ja ho veurem. Doncs no tinc la més de judici, oi? Però no donarà mai més del que se li ha posat. No, ara el que se li pot posar és molt. Això sí. Sí, sí, i pot donar resultats complexíssims. Però tots implicats en el que li has posat. Sí, sí, sí. I llavors jo el que vull dir-vos és que hauríem d'entrenar el nostre cervell a mirar. Això d'aquest angle és virar. I això, el viratge, hauria de ser la norma i la línia recta l'excepció, la casualitat. Nosaltres no sabem fer rectes. Quan un senyor condueix un cotxe, està rectificant sempre, però les rectes no les sap tenir. No les sap tenir, no les sabem fer. És una extracció, la recta no existeix, la recta no existeix. I no obstant ens empenyem mentalment en només fabricar rectes. I ser coherents que diem, etc. És molt més viu saber passar d'algunes coses a les altres lleugerament contradictòries, fins a arribar a les màximament contradictòries sense ni adonar-te'n. És a dir, que fixeu-vos que en realitat, quan fas una rodona, no te n'adones que mires. El Juan Sebastián Elcano, doncs, i el Magallanes, quan van sortir ells, pensaven que anava a la línia recta. Un bon dia el Juan Sebastián Elcano es va trobar que havia sortit de Cádiz o d'allà, es va tornar a trobar a Cádiz. Que jo marxo de tu, marxo de tu, marxo de tu, però em trobaria que venia per la banda d'allà. No? Doncs aquesta sensació de què has passat en el contradictori sense adonar-te'n és perquè tens agilitat. I llavors desapareix aquesta angoixa de passar en el contradictori. Enteneu? És a dir, el que es plantejava en el nivell del dualisme és angoixant. És com tirar-te en el buit, jo què sé, és negar-te a tu mateix, això que diu l'Evangeli, oi, coses d'aquestes que són terribles, heroiques i tal. I el que demano aquí és una normalitat del pas a la contradicció. Que la persona sigui àgil i sàpiga passar d'unes coses a les altres
i totes són sempre lleugerament contradictòries, fins que, sense adonar-te, et trobes una posició exactament al revés del que has començat. No us ha passat a vegades la nit dormint, us trobeu els peus al cap dels peus, eh? I us trobeu així. I no és que us hagi aixecat allí, us hagi posat al revés. És que durant la nit heu anat fent cosetes, i al final et trobes al revés. Doncs tot home, a més, en la seva vida li ha passat, eh? No li ha passat mai això de trobar-ho fent al revés del que dèieu fa 20 anys, o això de 10 anys, o coses d'aquestes, doncs... Sí, que sí. Això és viure. Això és viure. I el persona que això ho assumeix del tot des del principi, té una agilitat de moviments impressionant. I l'altre es dona de patades amb tot, contínuament, contínuament. Uns senyors que volien ser monistes, que volien tenir una línia recta i indefinida i sempre igual, es troben que són l'atrinxament de general. I són poquetes les persones que saben encertar en la vida els camins curts, oi? Que són els més rectes de tots. Això ho vam demostrar també en la teoria de l'Einstein. No sé si recordeu que hi havia curves que eren més curtes que les rectes, no sé si recordeu, ho vam demostrar això. Doncs en la vida també passa així. El camí més curt entre dos punts no sempre és la recta, i moltes vegades és al revés. El senyor Zumalacárregui, que era un tio d'aquells navarros o no sé què era, una basca aquesta d'una peça, es volia conquerir Bilbao, que tenia les tropes i sabalines, doncs què s'ha de fer per conquerir Bilbao? Fa l'exèrcit i anem contra Bilbao. Els sabalins, que eren molt més llestos i molt més àgils, doncs es van posar de costat així, amb prou creuat i tal, i tot que passava, tot que matava, anem a fer una muralla de cossos així, sobre aquella muralla que saltaven els raqueters aquells, feia el damunt, i els tornaven a matar cada més amunt, no van poder passar. Això que ocorre d'una adulteta, d'una muntanya, o fer una sola cosa d'estratègia, que hagués anat molt més ràpid, no? Per mi van ser així, es van quedar sense dual. I això li passa a la majoria de la gent, que no sap moure's en la vida. I per tant, fixeu-vos que tot això que us he explicat tan complicat és per una cosa molt senzilla. És que en la vida hem de jugar amb les identitats i les contradiccions. I a més són de molts graus i de moltes classes, contradictòries. I això, per exemple, el Mao Zedong, que és un senyor que avança, el Mao Zedong tindrà el que tingui de certes coses, però com a teòric, el Mao Zedong és un senyor que va aprofunditzar la dialèctica. I ell sempre, si ell és un llibre de Mao Zedong, parlin del que parlin, que parlen de les coses més diferents, tot sempre fa una anàlisi igual i molt senzilla, té una metodologia molt senzilla, distingir les contradiccions. Llavors, primer, la contradicció principal, llavors, que això ho queda una mica de Ferres i gent així de polítics d'aquestes, més aviat d'extrema esquerra, no? Ho han copiat molt d'un, són xars xinos, són proxinos, que diuen els emèlics i això. Doncs, no ni les carres, sinó l'emèlics. Doncs, anàlisi de la situació. Contradicció principal, tal. Contradiccions secundàries, contradiccions terciàries, etc. Llavors, es plantegen primer l'atac de la principal, i el reglament d'això, etc. Després, això està en moviment contínuament. De tal manera que, en un moment determinat, una que és secundària passa a ser principal, i una que és principal passa a ser secundària. Si això ho dominéssim, les nostres relacions humanes serien infinitament més fecundes. Ara te xocant contínuament. A més, ens passa que ens barallem per una borrada, un munt de prop, i ens deixem perdre coses grossíssimes per no tenir un sentit del que està amb una contradictualitat així i d'una altra cosa que està contradictòria així. Diu, és que jo està lluny i això estic a prop, que se'm barallo amb aquest. Jo vull anar així i aquest senyor vol que vagi així. Entens? I llavors baralla, no? I resulta que puges a l'autobús i no tens canvi. I el senyor diu, doncs no pugi, baixi el tio que condueix. Home, escolti, per l'amor de Déu, és que jo això és un servei públic, tal, sí, miri, però jo no guanyo la vida descanviant, jo diu, condueixo, que s'apanyi. I fins que comencem a barallar, el conductor i el pobre client. I resulta que és que l'Ajuntament no ha posat en els carrers, com fan a Alemanya o Suïssa o altres llocs, uns aparellets per descanviar moneda, per anar a comprar les targetetes o per el que sigui. No? I resulta que s'estan barallant pobres senyors o pobre xofer, que està fins aquí dels nassos, per la circulació terrible que té, per les quantitats d'hores que fa, i tot el que vulguis, el client que també està amb problemes perquè també no ha tingut punyet de treballar, i el que vulgueu. Estan barallant dos que no tenen cap culpa del que està passant. I en canvi la causa verdadera no la toca ningú. Per què? Perquè estem sempre mirant el que tenim al davant just. Llavors tenir una visió complexa, general, gradacions de contradiccions, etcètera, etcètera, doncs això és una saviesa, és una forma de pensar nova. I us l'he explicat d'una manera ben senzilla, però vaja, suposo que s'ha entès una mica. Llavors, per això, les meves rodes famoses. Totes les rodes són perilloses perquè són tancades. I per això us dic que les síntesis han de ser sempre provisionals. És a dir, tot l'Orient treballa sempre amb rodes, amb cicles, que diuen, és el cicle de la vida, el cicle mental, i sempre són rodes. L'Occident sempre treballa obert. Per allò que us deia, capitalisme, socialisme, comunisme, etcètera, etcètera, sempre treballa així. Una aritmètica en què hi ha l'1, el 2, el 3, el 4, el 5, el 6, el 7, el 8, el 9, el 10, el 11, el 12, i així... L'Occident treballa sempre obert, linealment. I en canvi l'Orient sempre treballa en cercles, tancats.
i cercles de cercles i coses d'aquest tipus. Per què? Perquè l'Orient integra els contradictoris i l'Occident no. Llavors, la integració dels contradictoris és essencial. S'ha descobert que tot funciona així. Tot. És a dir, que no hi ha res en l'univers que no funcioni així. I només es passa d'un estadi a un altre de l'evolució de l'univers per via d'acceptar equilibris de contradictoris que es fan complementaris i que s'ajuden mútuament. Això és una cosa que hem de canviar, els occidentals. I per tant, els equilibris cibernètics estan a tot arreu. Els que vam fer el curs, doncs ja recordareu que explicàvem els electrons positius i els negatius, els equilibris dintre de l'àtom, els equilibris de l'oxigen, recordeu, de l'ozó amb les matèries vivents primeres, no sé si ho recordareu, etcètera, dintre del cos humà. Hi ha milions d'equilibris cibernètics acumulats. Els cibernètics parlen de llibertats. És una cosa que els filòsofs racionalistes últims i científics encara no han assumit, això. El Monó i aquests només parlen de necessitat i d'atzar, però no parlen mai de llibertat. I en canvi, els cibernètics tenen definida perfectament el que és una llibertat. Això és una llibertat. Les graus de llibertat, els robots. Això mateix. Diuen 3, llibertat 3, llibertat 4, llibertat 5. Aquí han quantificat la llibertat que hi ha al cul. Doncs, sí. I tenen una d'aquelles tortuguites d'Asbi que diuen, oi? Que són uns aparellets que tenen que es fiquen en un laberint. I un laberint nou que la tortugueta no el coneix. I estarà la tortugueta connectada amb un ordinador electrònic. I posa una tortugueta i la pum, xoca, i llavors fa marxa enrere, fins que troba un lloc que pot passar. I quan pot passar, no passa. Llavors va xocant, tontament, fins que troba un altre lloc i passa. Llavors, això la primera vegada tarda 5 minuts en arribar al centre, així d'aquesta manera. Equivocant-se terriblement, no? O 10 minuts, una hora, el que sigui. Llavors posa la mateixa tortugueta que al principi, i a la segona vegada, i no fa, perquè ja ho aprens. Aquestes tortuguetes tenen 8 o 9 graus de llibertat. No sé exactament una cosa així, les d'Asbi, les famoses, són famoses. I es fan robots que en tenen 25, 30, 40 graus de llibertat de zero. Doncs, calculant de la mateixa manera, el cos humà té acumulats equilibris cibernètics a milions. I per això té tanta llibertat. Per tant, és una espècie de llei general de l'univers. Aleshores, doncs, ja per acabar, com que queden pocs minuts, només dir-vos que aquí teniu una miqueta l'esquema de la síntesi general de tot el curs sencer. El curs no vull dir el que farem aquest any. Estem fent el que podem. Però, i si us sembla que m'entretinc massa i que voleu que corri una mica més, ho digueu. Jo faré el ritme que vosaltres vulgueu. Però, l'any passat em van dir que fes així, fent com anàvem fent, encara que no cobríssim tot el cercle, tot el cicle, i aleshores, doncs, vam fer d'això que és el conjunt que s'hauria d'explicar, vam fer pràcticament tot fins aquí. I aquest any es tocaria fer aquest, que com que afecta la humanitat, doncs potser és el més interessant de tots per nosaltres, perquè és on estem. Perquè com que ens agrada estimar els amics, i no els enemics, per això doncs ens dedicarem més a això, que estem molt més a prop nostre, que no pas tot el més. Però jo felicito els de l'any passat, que van tenir la paciència i l'amor a l'enemic tan gran, que estudiessin coses tan obstruses com les que se'ns vaig estar explicant, i tan llunyanes de la vida quotidiana. Perquè aleshores aquestes persones tenen una disminució còsmica, però enorme. Ara, aquest any ens dedicarem sobretot en aquest tema. I sobretot el que intentarem és treballar l'equilibri aquest. És a dir, és possible una humanitat en equilibri? Aquesta pregunta, diríem, és la que resum la feina d'aquest any. Però, com que encara ens queden uns minutets, si no tenim inconvenient, i interrompem-ho com vulgueu, doncs ara jo el que volia només era explicar una mica el conjunt aquest, perquè com que ja el dia que ve començarem per aquí. El dia passat ja vam explicar una miqueta de coses, si recordeu una miqueta encara d'aquesta roda 8 a les etapes finals, el 88-89 d'aquí. És a dir, i el pròxim dia també ho tornarem a reprendre. És a dir, per poder enllaçar bé amb aquesta farem una miqueta de repassadeta i d'ampliació de les últimes fases de l'anterior, del prehome, dels homínids o el que sigui. Doncs, perquè situem això dintre del conjunt, penseu que això que posa aquí, científicament en les nostres escoles, ens expliquen bastant d'aquí, una mica d'aquí i una mica d'aquí. És a dir, aquí hi ha tot el que sabem de física i de química, una mica d'aquí també, química. Després d'aquí, pràcticament res, i després explicaré què. I d'aquí, doncs, en sabem bastant, d'això d'aquí. És a dir, per aquí, tot això d'aquí s'explica bastant. I el gran desconegut és tot això d'aquí. Això d'aquí, tal com hem posat els noms nosaltres, doncs és el que podríem dir la peça essencial de cada un d'aquests punts.
la peça essencial és l'electró, el quart és l'element constitutiu mínim, eh? La cèl·lula, la molècula, eh? Elements constitutius mínims. Però de cada una cosa d'aquestes hi ha grans masses. A part, aquí serien grans masses de cèl·lules orgàniques, però aquí serien desorganitzades, grans masses, no? I llavors això es podria posar amb uns altres noms que potser us dirien més. Aquest d'aquí no, perquè és molt misteriós. Deixem-ho tal com està. Aquest d'aquí també és molt misteriós i aquest també és molt misteriós. Deixem-ho com està. Si voleu, jo posaria aquí, doncs, espai de Compton i aquí espai de Planck. Però per explicar això no tenim massa història. Llavors, aquí podríem posar galàxies. És a dir, les galàxies són els fabricants d'hidrogen. Aquí podríem posar les estrelles velles, noves, perdó, bueno, les antigues, estrelles, sí, en realitat són les primeres estrelles, les estrelles joves, ara, s'ho dic. Les estrelles joves són les fabricadores d'heli. Noves. Bueno, les estrelles joves, que després en tenim capa noves i supernoves i coses d'aquestes. Les estrelles joves. Després aquí les estrelles velles com el Sol. Hi ha altres estrelles que fabriquen àtoms. Després aquí posaríem ja el planeta. Els planetes en general, i en concret el nostre planeta, la Terra, i per tant la geologia. Aquí posaríem la biologia, aquí la zoologia i aquí la sociologia. Esperem que avui dia ja sabíem una miqueta què va tot això. Biologia, zoologia i sociologia. I tindríem una miqueta coses que tots entenem una mica. És a dir, que per la banda d'allà hi ha l'astronomia, aquí hi ha la geologia, i aquí hi ha la biologia, la zoologia, i tot això. Aquesta espècie de rodona, a nivell occidental, inclús amb les idees del Darwin i d'altres així, doncs no es presenta en aquesta forma, es presenta una forma així. Aquí poses el progrés, aquí poses el temps, i a mesura que va passar el temps, la realitat còsmica, segons ens ensenyaven, va progressant, i aquí està doncs, l'origen de l'univers, en formes molt desmuntades, molt simplificades, no? I aquí estan les formes més complexes en un diàleg. Això és la idea que ens han ficat els orgullosos occidentals per mantenir-nos nous orgullosos també. I llavors pensem que això és la matèria. I aquí està l'home en el damunt de tot, com un rei o un senyor. Aquí, tal com està aquí, agafes això i ho poses fins aquí. I fas abaixar el cap de l'home. Fins aquí baix de tot. Està tocant-se amb la cua. Veieu això? És molt diferent, eh? Això representa una mentalitat totalment diferent. Això, per exemple, els iogis, hi ha un exercici de ioga que se'n diu l'acatament, que consisteix en posar-se agenollat a terra així, agenollat així, amb el cap així, i amb les mans posades planes cap aquí, i amb els ulls mirant cap a dintre, mirant, diguem, cap al sexe, en el que és això, aquesta rodona així. Això és molt interessant, i com que abans m'he ficat amb Déu, doncs ara m'hi torno a ficar. És a dir, si Déu està en algun lloc, ens pensàvem que estava aquí dalt abans. Doncs ara potser és que està aquí baix. Si alguna cosa és Déu, és més aquest petit, humil. La prova és que no ens estorba gaire, que ens deixa dir tot el que vulgui. I allà avui l'hem dit tot el que hem de passar pels nassos i no protestar també. Aquest podria ser que és que està aquí baix. Que és que està molt humil Déu, és molt poca cosa, una cosa molt subtil, molt fina, així. I res d'això. Llavors, doncs, ja no queda més temps, oi? La humanitat està molt a prop d'això. El pròxim dia acabaré d'explicar una coseta més d'aquesta general molt curta i entrarem ja en coses concretes. Un moment abans que us escampeu, els que són de la cooperativa no van firmar les factures a la vegada, poden anar com a llençar les que he fet. Vosaltres sou de la cooperativa amb qui? Si voleu posar-ho a la cooperativa, no, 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 no,